Doncs comencem avui ja la sessió. Moltes gràcies per assistir. Ja som 45. A la jornada d'avui i de dijous us heu apuntat més de 100 persones, la qual cosa us agraeixo i celebro i espero que sigui molt útil per a tots. Les dues jornades, tant la d'avui dimarts com la de dijous, són diferents. Avui parlarem de l'ordre de l'inventari i del GPG, que és l'aplicatiu corporatiu de la Generalitat de Catalunya que li dona suport. I dijous parlarem de l'ecosistema digital que dona suport a tot aquest sistema d'inventari. Per tant, són dues sessions diferents. Les sessions les donaré jo els dos dies, Lluís Dalmau, cap de l'àrea d'implementació de tècniques de gestió d'immobles i serveis vinculats, entre els amics implantació del Facility Management. Pels que no hagueu sentit mai aquesta paraula, ara en parlarem una miqueta. I em donarà suport a aquesta presentació el Miguel Llop. Alguns de vosaltres ja el coneixeu, és molt més famós que jo en aquest àmbit. El Miguel Llop és informàtic, és qui dona totes les solucions informàtiques a l'inventari, a l'ordre de l'inventari i al GPG. I el Miguel, per tant, a part de donar-me suport, si cal en algun moment, doncs donarà resposta a ell a algunes de les vostres preguntes i em tallarà i dirà: Lluís, algú pregunta sobre aquest tema i parem un moment. Si cal, per tant, no només donarà resposta, sinó que, a més, si cal, doncs veurem puntualment el GPG. No és l'objectiu de la jornada d'avui dijous, però si cal ho farem. I, sobretot, el que farà és prendre nota de les vostres consultes. Com funcionarà això? Jo el que us proposo és que, com que són dues jornades, i m'agradaria comptar amb l'assistència de tots vosaltres les dues jornades, perquè la de dijous, que parlarem de l'ecosistema digital que dona suport a tot això, jo crec que és prou important. Doncs avui el Miguel anirà prenent nota de les vostres preguntes que us vagin sortint durant la sessió d'avui i que, sisplau, tanqueu els micros i feu les preguntes a través del xat. A través del xat ell anirà prenent nota de les vostres preguntes i l'objectiu, si no hi ha cap urgència amb una pregunta d'avui, que el Miguel m'ho diria amb tota la tranquil·litat, Miguel, doncs si no hi ha cap pregunta que digui: escolta, convé que la fem ara mateix, les concentraríem pel dijous al final de la segona sessió. D'aquesta manera intentarem, amb les preguntes que aneu fent avui, que el Miguel anirà prenent nota i les intercanviarem d'aquí a dijous, fer packs de respostes de manera que puguem ser més àgils per respondre-les i d'aquesta manera també tinguem una idea més clara de quins són els vostres dubtes. Malgrat això, a banda de la sessió d'avui i de dijous, ja veureu que apareix el meu correu electrònic tant a la sessió d'avui com a la de dijous i, per tant, jo mateix i el Miguel també estem a la vostra disposició per respondre dubtes, consultes, suggeriments, tots els que faci falta, perquè estem en una fase en què la jornada d'avui i de dijous ha de ser tan clarificadora com sigui possible, però és un procés que no s'acaba avui i dijous, sinó que continuarà anys. Comencem amb la presentació. Parlarem, per tant, com us deia, de l'ordre de l'inventari i del GPG, que és l'aplicatiu corporatiu de la Generalitat per fer la gestió d'aquest inventari. I per parlar de tot plegat, el perquè de tot plegat, el perquè que estem aquí avui i dijous, ens remuntarem a l'origen dels temps d'allò que ens ocupa. No caldrà anar tan enllà en l'origen dels temps, sinó que ens situarem per efectes pràctics molt més a la vora, concretament a l'Estatut. A l'Estatut d'Autonomia, el propi Estatut ja parla de què és el patrimoni. I d'això parlem avui, de l'inventari del patrimoni i de com el gestionem.
Per tant, fixeu-vos que l'Estatut ja parla del patrimoni i ens centrarem una mica en parlar de què és el patrimoni. Per vosaltres, què és el patrimoni? Ho dic perquè el patrimoni tinguem molt clar el que és, perquè això és el que haurem de gestionar. I des d'aquest punt de vista, el patrimoni, en el fons, és un recurs més. Qualsevol organització necessita diferents recursos per funcionar, organització o fins i tot una unitat familiar o vosaltres mateixos. Necessitem recursos per fer allò que necessitem fer i, per tant, aquests recursos poden ser econòmics, poden ser recursos humans, però un dels recursos és el patrimoni. I el patrimoni no el tenim perquè sí, sinó que el tenim per resoldre necessitats que tenim. El IEC, quan parla de recurs, entre altres recursos hi ha els patrimonis, els recursos patrimonials. Són els recursos, un dels tipus de recursos que fem servir i que necessitem per allò que la nostra vinguda al món ens fa necessari. Per tant, de recursos principalment n'hi ha, diria, tres tipus. Uns són els recursos econòmics. Qualsevol organització i vostra unitat familiar també, necessita disposar de recursos per tirar endavant allò que vol fer. Els recursos econòmics, amb qualsevol organització, fixeu-vos que sempre hi ha un cap de recursos econòmics. Sempre. Qualsevol organització mitjana o gran té el responsable dels recursos econòmics i tots entenem que hi ha d'haver un responsable d'aquests recursos i és molt important que hi sigui. L'altre tipus de recursos que tenen totes les organitzacions són els recursos humans. Necessitem recursos econòmics per fer coses i els recursos humans, que som tots nosaltres, tots els que estem aquí avui, som recursos humans i treballem per implementar polítiques públiques, perquè estem a la Generalitat de Catalunya o a les entitats del sector públic. I, per tant, som els recursos humans que necessita la Generalitat i les entitats del sector públic per implementar les polítiques públiques que fixa el govern. Per tant, recursos econòmics i recursos humans. I el tercer tipus de recursos, que és el que ens centrarem avui, és el que està vinculat als immobles. Generalment, per patrimoni, moltes vegades entenem que això, ja veurem que patrimoni és molt més ampli que això, però no només els immobles que tenim, que no és un edifici d'oficines, que també són moltes altres coses. És un edifici d'oficines, però també és una comissaria, una escola, un hospital, però també ho són les carreteres i les vies dels trens i les canonades d'aigua, i també ho són les flotes de cotxes. Per tant, tots els immobles, tots el patrimoni i els seus serveis vinculats, la gestió de tot això, en qualsevol organització hauria d'estar a un nivell similar. Recursos econòmics, recursos humans i la resta. Els recursos vinculats als immobles i els seus serveis vinculats. D'aquest tercer, que normalment no tenim tan present i que acostuma a estar molt dispers a les organitzacions i poc professionalitzat, en diem Facility Management. És un nom que potser no havíeu sentit mai, alguns potser n'heu sentit tota la vida i en sabeu molt més que jo mateix. El Facility Management és la gestió d'aquesta part central. És a dir, hi ha una part de l'organització que gestiona recursos econòmics, una altra que gestiona recursos humans, la que gestiona els recursos immobiliaris i els serveis vinculats, això en diem Facility Management. I en qualsevol organització, és la segona despesa més important, a més, la primera despesa de qualsevol organització són els recursos humans, és a dir, pagar els sous dels seus treballadors, i la segona va vinculada als immobles i als seus serveis vinculats. Per tant, no és només important econòmicament, sinó que també és important, com veurem, perquè forma part dels recursos que necessita la nostra organització per assolir els seus objectius, que és la implementació de les polítiques públiques que fixa el govern. El Facility Management, per tant, és un model de gestió. És un model de gestió dels espais construïts. I aquí dic espais construïts perquè moltes vegades pensem només en edificis, però una carretera, una via, una canonada de gas o d'aigua, fins i tot una plaça i un carrer, són espais construïts.
I aquest patrimoni immobiliari, que són aquests espais construïts, necessiten una bona gestió que vagi alineada amb les polítiques públiques que ens estem fixant com a objectiu. I no només gestionen els espais construïts, sinó els seus serveis de suport. Els serveis vinculats en els espais construïts i a l'organització són molts, i tots aquells que no estan vinculats als recursos econòmics i als recursos humans formen part de la gestió del facility management. En aquest sentit, tinguem en compte, per exemple, que una dada que segurament moltes vegades se'ns escapa, l'1 més 10 més 100 és una simplificació que ve a explicar que si un projecte, pagar un projecte d'un immoble val 1 i construir aquell immoble val 10, durant tota l'explotació d'aquell immoble, tots els serveis vinculats a l'immoble acabaran costant 100. Per tant, des d'aquest punt de vista, és molt més important la gestió integral dels immobles i serveis vinculats, tenir-ho en compte ja des de l'inici, perquè el projecte i l'obra són faves, té poca importància econòmica en relació a el que realment costa la gestió dels immobles i del patrimoni en la seva vida útil, és a dir, quan està en explotació. I, per tant, com dèiem, el facility management és la gestió integral i transversal en totes les fases del cicle de vida dels espais construïts. Espais construïts ja hem dit que eren, i el seu cicle de vida no és només quan comencem a ocupar un espai construït i en fem ús, sinó que el cicle de vida dels espais construïts neix molt abans. Abans de l'explotació, durant el seu cicle de vida, tenim un projecte, una obra i una recepció d'aquella infraestructura i una posada en marxa, molt important, però abans de tot això tenim un pla estratègic i un programa funcional que defineixen què necessitem com a urbanització, és a dir, a part dels recursos humans i els econòmics, quins recursos immobiliaris i quins serveis vinculats a aquests recursos necessitem per assolir el nostre objectiu per implementar les nostres polítiques públiques. I aquesta és la feina que fa el Facility Manager a qualsevol organització. En ús, en aquesta fase, que quan veiem aquesta imatge d'aquí, la imatge en el 100, que és la part de l'explotació dels recursos immobiliaris, i tenim els serveis vinculats a aquests immobles, que el que ens ve més al cap immediatament és el manteniment, però n'hi ha molts altres, l'energia, la neteja, la vigilància, moltíssims més. Els trasllats, el mobiliari, el material d'oficines, gestió de sales, millores, reformes, ampliacions, tot això és el facility management, i el que busca el facility manager sempre, al final de tot això, hi ha les persones que ocupen aquests espais, que són els usuaris de la pròpia organització i els que puguin venir de fora, perquè tinguin tots els serveis necessaris per assolir els seus objectius. Per tant, el que perseguim és això. I un exemple d'això seria el districte administratiu, que el tinc aquí darrere, amb una fotografia. El districte administratiu, molts de vosaltres el coneixeu. Ha estat pensat des de l'origen amb aquest concepte de facility management. Forma part d'un pla integral de què és el que necessita la Generalitat per les seves polítiques públiques. En aquest sentit, són oficines corporatives. I des del seu origen està pensat en com s'ocuparà aquest espai perquè els objectius que perseguim com a administració es puguin assolir el millor possible. I puguem ser no només eficients en l'ús de l'espai i de l'energia i amb els costos econòmics que venen associats a tot això, sinó també estratègics a l'hora d'ocupar un edifici, de veure on està aquest edifici, de com ha de ser aquest edifici, de quants edificis hem de tenir, a on els hem de tenir, per tant, el programa funcional i el pla estratègic. Com dèiem, hem parlat de que l'Estatut d'Autonomia parla de patrimoni, i el propi Estatut també preveu que el Parlament aprovarà una llei que ha de regular
com ho farem, això del patrimoni? Eh? La llei del Parlament ha de regular l'administració, la defensa i la conservació del patrimoni de la Generalitat. Per tant, fixeu-vos que des del propi Estatut ja preveu que la Generalitat necessitarà un patrimoni per assolir els seus objectius i es desenvoluparà una llei aprovada pel Parlament que regularà com s'ha de gestionar aquest patrimoni. Aquesta llei existeix des de fa molts anys i, entre altres coses, diu que el departament competent en matèria de patrimoni ha de portar l'inventari general. Per tant, veieu que ens anem acostant a l'objectiu de la jornada d'avui, la primera de les jornades, que és parlar de l'inventari. Per gestionar un patrimoni adequadament amb l'objectiu d'assolir les fites que ens marquem com a administració pública, necessitem un patrimoni i aquest patrimoni, per gestionar-lo adequadament, necessita comptar d'un inventari. I això ho diu la llei del patrimoni. Quin és aquest patrimoni? Parlem principalment, fixeu-vos que estic parlant molt de béns immobles, però n'hi ha molts altres de béns que formen part del patrimoni, els béns mobles, Els béns immobles podríem dir que són edificis, carreteres. Els béns mobles són les taules i les cadires, però també són els drets immaterials que tenim com a organització, com a administració. Tenim drets immaterials, tenim accions i participacions. I, per tant, tot això és el conjunt del patrimoni que necessita qualsevol organització, en aquest cas la Generalitat, per assolir els seus objectius. I la pròpia llei de patrimoni parla que això afecta no només als departaments de la Generalitat, sinó també a les entitats del seu sector públic. Molts dels presents a la jornada d'avui i de dijous formeu part de les entitats del sector públic. De departaments n'hi ha uns quants, poquets. D'entitats del sector públic n'hi ha més de 200, cadascuna amb la seva finalitat i cadascuna amb el seu patrimoni. Algunes amb poquet patrimoni, pot ser que estigueu en un sol edifici que sigui de lloguer, a més, però hi ha altres entitats del sector públic, com veurem, que són molt, molt complexes i el tema del patrimoni doncs és quasi, quasi la seva base. Penseu, per exemple, en Ferrocarrils o en l'Incasol o amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Hi ha algunes entitats que requereixen de molt patrimoni per assolir els seus objectius. I, per tant, l'inventari d'aquest patrimoni és una base important per poder fer una bona gestió. Administració, per tant, departaments i entitats del sector públic. La pròpia llei de patrimoni també parla de que hi haurà un mòdul de gestió per fer aquesta gestió, la gestió del patrimoni. El mòdul de gestió és el GPG, que veurem a la sessió d'avui i també a la sessió de dijous. Ja ho preveu la llei de patrimoni. I aquest mòdul de gestió no només serà un inventari, sinó que ha de permetre una anàlisi tècnica i econòmica d'aquest patrimoni. Ens ha d'ajudar a tenir dades per prendre decisions. No ha de ser un mer inventari, sinó que ha de ser una eina de treball que ens ajudi a prendre decisions, a tenir informació. La informació no la tenim perquè sí, a part de que legalment n'estem obligats a tenir-la, doncs la tenim per poder prendre decisions. I les decisions, evidentment, enfocades a implementar polítiques públiques que fixi el govern. I també preveu la llei de patrimoni que aquest mòdul de gestió, que és el GPG, que el veurem, ha d'estar integrat amb altres aplicatius corporatius. Això també veurem que ho estem fent i que és un element molt, molt important. Això ho desenvoluparem sobretot el dijous, que parlarem de l'ecosistema digital que dona suport a tot aquest concepte. Per tant, parla de que hi ha d'haver un mòdul. Aquest mòdul ens ha de servir per prendre decisions i ha d'estar connectat amb altres aplicatius corporatius. Ja veurem quins. I, a més, preveu la llei de patrimoni, i això ho preveu des de fa molts anys, moltíssims anys, preveu la llei de patrimoni, de fet des del 2002, preveu la llei de patrimoni que hi haurà d'haver una ordre que reguli com es gestionarà, com es formarà l'inventari, qui tindrà accés, què en formarà part, com funciona. Per tant, des del 2002 que teníem llei de patrimoni, estava prevista una ordre del patrimoni i aquesta ordre, per fi, es va aprovar
al desembre de l'any passat. I parlarem d'aquesta ordre, de l'ordre de l'inventari, i parlarem de les conseqüències d'aquesta ordre per, entenc que vosaltres, com a gestors de patrimoni, cadascun dintre, alguns de vosaltres, amb alguns departaments i altres amb entitats del sector públic, d'alguna manera teniu relació amb el patrimoni de la vostra organització i, per tant, l'ordre de l'inventari us afecta. I anem a veure com us afecta. Com us afecta i com ho hem de fer perquè entre tots puguem treballar d'una manera més sòlida i puguem assolir els objectius que marqui el govern amb les seves polítiques públiques. L'ordre parla d'incorporar en un inventari general la totalitat de béns i drets. Béns i drets ja heu vist abans que no només eren immobles, sinó que eren diversos tipus de béns i drets. I, com dèiem, no només afecta a l'administració de la Generalitat en quant a departaments, sinó també a les entitats del seu sector públic, que és molt numerós. És molt numerós i, en alguns casos, disposa de molt, molt, molt patrimoni. I per fer-ho, doncs, ja disposem d'un mòdul de gestió, que el veurem, que ens permet prendre decisions i tenir informació vinculada en aquest patrimoni. Per tant, a l'àmbit d'aplicació de l'ordre de l'inventari són tots els departaments i les entitats del sector públic i el patrimoni són els béns immobles, els béns mobles, els drets immaterials, accions i participacions i les concessions administratives. D'acord? Per tant, ja tenim un perímetre de en què ens afecta l'ordre de l'inventari, de què parla, de totes aquestes coses. A qui afecta? A departaments i entitats del sector públic, a tots. A l'article 8 de l'ordre de l'inventari desenvolupa l'aplicació informàtica que li donarà suport. Alguns de vosaltres, la majoria, doncs segurament sabeu que com a Generalitat d'entitats del sector públic hi ha alguns aplicatius que són corporatius. Que són corporatius, què vol dir? Que ens afecten a tots i que tots hi tenim dades i que l'avantatge de fer-ho d'aquesta manera és que hi ha una visió general de tot aquell àmbit. Per exemple, amb els recursos econòmics hi ha GEC i GECAT, que són corporatius, i tots els departaments ho fan servir, algunes entitats del sector públic també. Doncs, en el cas de la gestió patrimonial, el que diu l'ordre de l'inventari és que l'aplicatiu corporatiu per fer la gestió del patrimoni és el GPG. I GPG vol dir gestió del patrimoni de la Generalitat. I el GPG veurem en què es configura, com afecta i com es lliga amb altres aplicatius. Perquè el 8.2 diu que s'ha d'integrar de manera automàtica amb altres eines corporatives, especialment les de recursos econòmics i recursos humans, és a dir, GEC i GECAT, pel que fa a recursos econòmics, i la gestió de recursos humans, doncs tots els aplicatius corporatius que tingui la Generalitat s'hauran d'anar enllaçant amb el GPG. Perquè, de la mateixa manera que quan hi ha un cost vinculat a un immoble, sapiguem a quin immoble està vinculat, doncs tots nosaltres com a treballadors també ens relacionem de manera diferent amb determinats immobles. I aquesta relació amb determinats immobles genera, podríem dir, drets i deures, per part nostra i per part de l'administració o entitat del sector públic. I, per tant, enllaçar tots aquests aplicatius és imprescindible per poder gestionar digitalment tot el patrimoni. L'objectiu és tenir-lo ben inventariat i poder-ne fer una bona gestió. I per fer-ne una bona gestió, evidentment, ens hem de donar eines digitals per fer-ho. I aquestes eines digitals, la clau és el GPG, com a aplicatiu corporatiu per a la gestió patrimonial, que haurà d'anar enllaçat amb la resta d'aplicatius corporatius que veurem especialment el dijous. I, a més, l'intercanvi d'informació ha de ser automàtic. No té cap sentit que una dada econòmica o una dada que afecta els recursos humans, que ja està en un aplicatiu corporatiu, dintre del GPG algú s'hagi d'entretenir a introduir allò a mà. I, per tant, especialment el dijous ho veurem, com s'enllacen aquests aplicatius fent aquest ecosistema digital per la gestió patrimonial, pel facility management,
i quines són les dades que intercanvien. I aquestes dades s'intercanvien de manera automàtica. En el moment en què hi ha un aplicatiu corporatiu especialitzat en un tipus de recurs que agafa una dada, aquesta dada, quan l'altre aplicatiu la necessita, li passa de manera automàtica. L'objectiu és aquest, fer una gestió digital del patrimoni. A l'article 11 ens explica l'accés en aquesta eina, el GPG, que és diferent per als departaments i per les entitats del sector públic. És diferent, aquí marca una diferència, hi ha una diferència. Així és com el patrimoni, especialment l'immobiliari, que és el més complex i és el que té més costos vinculats i és el que ens dona més serveis per assolir els objectius. Doncs així és com el patrimoni immobiliari dels departaments en el GPG ja està molt consolidat, amb moltes dades, moltíssimes. El de les entitats del sector públic pràcticament està per introduir. I així és com els departaments, doncs, des de la Direcció General de Patrimoni, s'incorporen aquestes dades, doncs el patrimoni de les entitats del sector públic, les entitats són plenament autònomes en quant a la introducció i consulta d'aquestes dades. Per tant, és responsabilitat de les entitats del sector públic incorporar les dades del seu patrimoni en el GPG. No només incorporar-les, sinó també la consulta i l'explotació d'aquestes dades. Ja veurem com. Ja veurem que hi ha maneres, diferents maneres de fer-ho. Per tant, Departaments de la Generalitat és la Direcció General de Patrimoni la que incorpora la major part de dades, però no totes, ja veurem que no totes. Algunes són els propis departaments els que les poden actualitzar, a part de consultar, evidentment, totes. I, en canvi, amb les entitats del sector públic són autònoms a l'hora d'incorporar aquestes dades al GPG. És la seva responsabilitat i tenen autonomia per fer-ho. I veurem com ho poden fer, d'acord? L'article 13 parla d'un element que a l'hora d'incorporar en el GPG i treballar en el GPG serà molt important tenir-lo en compte sempre, que és el concepte ens immobiliari. Moltes vegades entenem que un edifici doncs és un edifici i ja està. I posem les dades de l'edifici i segurament doncs, si aquest edifici doncs, és una escola que està rodejada de camps i tal, doncs, s'entén molt bé que l'ens immobiliari és aquella escola, d'acord? Però a vegades els ens que hem d'introduir veurem que és més complexa a l'hora de determinar què és un ens. I per tant, l'article 13 diu que l'ens immobiliari és un bé immoble o conjunt de béns immobles associats per diferents criteris. Per dir criteri de localització, això vol dir que estan junts, per criteris urbanístics, arquitectònics o especialment funcionals i de gestió jurídics. És a dir, ja veurem algun exemple. Veiem-lo ara. Aquest és un exemple d'un ens immobiliari, és un sol ens immobiliari a dintre del GPG, és un sol ens, això, i en canvi són 1, 2, 3, 4, 5, 6 jutjats diferents. Són 6 jutjats diferents que fins i tot estan en edificis diferents. Però que, fixeu-vos pel que dèiem abans, aquí per aspectes, per consideracions funcionals i de gestió, considerem que això és un sol ens, perquè encara que siguin un sol ens, pot tenir N contractes associats. Pot ser que algun d'aquests, podria ser, que no és el cas, però podria ser que un d'aquests jutjats fos propietat de la Generalitat, l'altre fos una cessió, l'altre fos un arrendament, l'altre fos el que sigui, una concessió, d'acord? Però com que es gestionen de manera única, perquè finalment hi ha un gestor de tots aquests espais que fa un sol contracte de manteniment, un sol contracte de neteja, un sol contracte de vigilància, encara que siguin diferents llocs, i que és una unitat la que gestiona tot això, en aquest cas és una gerència del Departament de Justícia, doncs, com dèiem, és un sol ens per criteris funcionals i de gestió.
En aquest cas de localització també, perquè encara que siguin diferents edificis, estan tots a la vora, urbanístics, evidentment, doncs formen part del mateix àmbit, i arquitectònics també. Però fixeu-vos que, per tant, un ens no és un edifici, un ens, sinó que a l'hora d'introduir un ens en el GPG hem d'entendre quins criteris ens aplicaran a nosaltres a l'hora de prendre la decisió de què és aquell ens. I això que en aquest cas doncs, és una mica complexa, en altres casos ho és molt més. En aquesta diapositiva és una mica abstracta, com veieu, no vull espantar ningú. Aquest ens, a nivell conceptual, és un ens, és un punt. Són els jutjats de Martorell, d'acord? I estan aquí. Per tant, en aquesta diapositiva que veiem aquí, seria el punt. El punt aquest que veiem a l'esquerra de la imatge seria un ens. És un punt. Pot ser un edifici o un conjunt d'edificis o una part d'un edifici, però és un punt. Però a vegades d'ens n'hi ha de molts complexes. El de la dreta de tot podria ser un forest o un parc natural. Fixeu-vos-hi, l'ens és un tros del parc o un tros del bosc o és tot el bosc? Per tant, a l'hora de prendre la decisió haurem de tenir criteris de gestió, com gestionem això, funcionals, quina funció té, a l'hora de decidir si l'ens és tot el parc natural o una part del parc natural. I la ratlla del mig és una ratlla que, com veieu, és una mica torta perquè no és una recta, sinó que és una infraestructura lineal, que també en tenim moltes. Una carretera ho és. Una via de tren, una canonada de gas, una canonada d'aigua, i d'això, com a administració, en tenim molts. Per tant, què és un ens quan estem parlant d'una infraestructura lineal? És cada una de les parcel·les originals quan vam expropiar allò? Cada una de les parcel·les és un ens? I un tram de carretera té 250 ens diferents? Segurament des del criteri funcional i de gestió seria bastant poc pràctic. I, per tant, haurem de fixar-nos a l'hora de definir què és un ens, segurament serà un tram de carretera o un tram de via o un tram de canonada. D'acord? Per tant, per què parlo d'això? Perquè veieu que moltes vegades, a l'hora d'inventariar el patrimoni, ens hem d'arremangar una miqueta i plantejar-nos com voldrem gestionar allò. Perquè no es tracta només de tenir-lo inventariat, que sí, que s'ha de tenir inventariat, sinó que un cop inventariat ens ha de permetre una bona gestió. I, per tant, des d'aquest punt de vista, definir què és un ens serà estratègic per nosaltres per poder prendre decisions de com l'inventariem i, a partir d'aquí, quines dades vinculem. Què vull dir amb això? Que un ens pot tenir N contractes vinculats. En l'exemple que veiem aquí, un ens pot tenir això, un contracte de propietat i un contracte d'arrendament i un contracte de concessió. Per tant, un ens pot tenir N contractes. Un ens pot tenir N referències cadastrals. I això el GPG ho permet. I, per tant, el GPG et permet fraccionar un ens amb espais i subespais de manera que tu li puguis vincular números de referències cadastrals o valors d'inversions o determinats contractes de serveis o referències cadastrals amb una part d'aquest ens, o un contracte de compra-venda o de dret. I això el GPG ho permet, de manera que ens permeti a nosaltres treballar com a gestors amb ens, tenint en compte que cada ens pot tenir això que et dic, N referències cadastrals, N contractes de serveis i N dades. L'ordre de l'inventari va entrar en vigor a partir dels 20 dies de la seva publicació. Per tant, ja fa uns mesos que està en vigor. L'ordre de l'inventari ja fa uns mesos que ens afecta a tots nosaltres, tots els departaments i totes les entitats del sector públic. L'ordre de l'inventari fixa un termini per donar-li compliment. I des de l'entrada en vigor, que és de principis d'aquest any, preveu que
en 3 anys tots els departaments i les entitats del sector públic hauran d'haver abocat totes les seves dades en el GPG. 3 anys, que ningú s'enganyi, tots sabeu que 3 anys passen en un moment, i estem a la segona meitat del primer any. Per tant, tots nosaltres, tots vosaltres, convé que d'aquesta jornada d'avui i la de dijous vinent tingueu el màxim d'informació i a partir d'aquí estarem en contacte i podeu fer-nos arribar tots els vostres dubtes i us donarem tot el suport que necessiteu, perquè en 3 anys tot el patrimoni ha d'estar inventariat. I ha d'estar inventariat d'acord amb el que preveu l'ordre de l'inventari, que és moltes dades. Per tant, disposeu de 3 anys per carregar les dades en el GPG. Ho fareu amb el nostre suport i la nostra ajuda en tot el que calgui, de resoldre dubtes i d'adaptar-nos a tot allò que calgui. I hi ha un element important aquí, molt, molt important, que és que, així com els departaments, doncs, evidentment, la seva eina de gestió patrimonial és el GPG sí o sí, que ja ho és, ja fa anys que ho és, encara que no ho digués l'ordre, ja era així. En quant a les entitats del sector públic, parlàvem de que n'hi ha moltíssimes, més de 200, i que algunes d'aquestes entitats, pràcticament el seu patrimoni es limita doncs, a molt poca cosa, i per tant el GPG els donarà suport en aquest sentit. És possible que fins i tot tinguin un Excel en totes aquestes dades, serà molt fàcil volcar aquest Excel en el GPG i a partir d'aquí donar-vos accés al GPG i tota la gestió patrimonial la fareu allà, que és molt més potent que un Excel. Per tant, des d'aquest punt de vista, les entitats que teniu molt poc o mitjà patrimoni, trobareu en el GPG una eina que vindrà a substituir segurament Access i Excels que ja teniu ara, amb infinitat de dades repartides per molts llocs i estaran totes en un sol lloc. I per tant, des d'aquest punt de vista, no només donarà resposta a necessitats legals, que és disposar d'un inventari, sinó que vosaltres, com a gestors de patrimoni de cada una de les vostres entitats, tindreu una eina molt més potent segurament que les que teniu ara, en la majoria dels casos. Però hi ha alguns casos en què el patrimoni d'aquestes entitats és, jo diria que en alguns casos, fins i tot més gran que el de la pròpia Generalitat com a departaments. Incasol, Ferrocarrils i altres. Per tant, en aquests casos, probablement perquè el patrimoni, la gestió del patrimoni fins i tot forma part de l'Agència Catalana de l'Habitatge, doncs la gestió del patrimoni forma part en algunes entitats de les seves finalitats de tirar endavant polítiques públiques. Polítiques públiques de sòl, polítiques públiques d'habitatge, polítiques públiques de mobilitat. Per tant, el patrimoni no sigui un element que us dona una miqueta de suport perquè tots el necessitem com un recurs més, sinó que, a més, sigui una peça clau en la vostra gestió del dia a dia. I com a peça clau, evidentment, no estàveu esperant tots amb el llum tancat a que aparegués el GPG per donar-vos la resposta a totes les vostres necessitats, sinó que en alguns casos em consta que aquestes entitats ja teniu aplicatius propis per a la gestió del vostre patrimoni. I és necessari, perquè a més teniu necessitats que des de la Direcció General de Patrimoni no tenim. Cadascuna de les vostres entitats teniu necessitats particulars i teniu uns objectius particulars. I, per tant, teniu, en alguns casos, aplicatius corporatius, eines digitals, que a data d'avui ja us estan donant suport per fer la gestió patrimonial. En aquest cas, l'ordre de l'inventari, i això és molt important, que ho tingueu en compte, l'ordre de l'inventari no obliga a deixar de fer servir els vostres aplicatius que responen a les vostres necessitats i que en sabeu més que ningú sobre els vostres objectius. Però sí que obliga a aixecar el dit i en el període d'un any, és a dir, d'aquí a principis de l'any que ve, hauríeu de dir jo disposo d'un aplicatiu propi i, per tant, no deixaré de fer-lo servir, sinó que me n'encarregaré
cadascun de vosaltres com a entitat que té el vostre aplicatiu, me n'encarregaré de connectar el meu aplicatiu amb el GPG. De manera que totes les dades que requereix el GPG que estiguin complementades es carreguin de manera automàtica del vostre aplicatiu. Per tant, vosaltres, l'esforç que haureu de fer conjuntament amb nosaltres, que us ajudarem, és veure com lliguem els vostres aplicatius amb el GPG i un cop això estigui fet, la càrrega serà automàtica. Ja veurem si és cada dia o cada mes o cada any, això ja ho veurem en cada cas, ja anirem caminant sobre això. Amb alguns de vosaltres ja hem començat a fer reunions, amb l'Incasol doncs, ja hem tingut reunions, amb Ferrocarrils ja hem tingut reunions, poso aquests dos exemples perquè tenen molt, molt, molt patrimoni i hem començat a veure doncs, quins són aquests camps que el vostre aplicatiu haurà d'anar carregant en el GPG i, per tant, aquí serà feina dels informàtics vostres crear una eina informàtica POM que carregui de dades de la vostra base de dades, del vostre inventari cap al GPG. I, per tant, serà de manera automàtica. I, per tant, vosaltres podreu seguir fent servir les vostres eines digitals que necessiteu, però alhora respondreu del requeriment que de l'ordre de l'inventari, que és que dintre del GPG hi haurà tot l'inventari, no només dels departaments, sinó de les entitats del sector públic. I, a més, com que s'actualitzarà automàticament, qualsevol canvi que vosaltres feu en el vostre aplicatiu ja entrarà directament en el GPG. I d'aquesta manera donarem compliment a l'ordre de l'inventari, que amb un màxim de 3 anys la Generalitat disposa de tot l'inventari dels seus departaments i les entitats del sector públic perquè tots ells fan servir el GPG com a eina de gestió patrimonial o alguns de vosaltres no feu servir el GPG, feu servir un aplicatiu especialitzat que ja teniu orientat als vostres objectius, però que està enllaçat amb el GPG i l'alimenta de dades. Per tant, això és molt important. Per tant, alguns de vosaltres en la reunió d'avui heu de pensar com a estratègia. Jo ja he comentat dos temes que heu de tenir en compte com a estratègia de tenir en compte. Un, disposeu d'algun aplicatiu desenvolupat per la vostra gestió patrimonial que fa que amb l'ordre de l'inventari i el GPG no en tindreu prou i necessiteu conservar-lo? Doncs aixequeu el dit, parlem-ne i a partir d'aquí haureu de veure com ens envieu automàticament, periòdicament, aquestes dades al GPG, fent servir el vostre aplicatiu. Per tant, alguns de vosaltres us posareu en contacte amb mi, amb la Direcció General de Patrimoni en general, amb l'objectiu de veure com fem aquest lligam entre el vostre aplicatiu i el GPG. I els altres, senzillament, en els propers mesos tindreu una clau d'accés per a entrar dintre del GPG, la formació específica que necessiteu amb les persones de les vostres unitats que considereu necessàries i carregareu de manera manual, pot ser, si teniu poca cosa, o semiautomàtica a partir d'Excels i amb càrregues massives totes les vostres dades cap al GPG. D'acord? Per tant, primer element a tenir en compte. Voldreu fer servir un aplicatiu propi o no? Si el voldreu fer servir, haurem de veure com s'enllacen les dades. Si no el teniu o el teniu i considereu que és més una nosa que un avantatge i el GPG us donarà una millor resposta, que ja el veurem més en detall, doncs haureu de pensar com voleu fer la càrrega de dades patrimonials de les que teniu vosaltres amb els vostres Excels i Access i eines cap al GPG. Si ho voleu fer de manera manual, que ho podeu fer, o si ho voleu fer amb càrregues massives a partir d'Excels i Access, d'acord? I aquest és un dels dos aspectes que arrel de la sessió d'avui i de dimarts haureu de anar-vos a plantejar. I si teniu dubtes, doncs aquí en teniu. I l'altre aspecte que haureu d'anar pensant també és a l'hora de definir què és un ENS,
i amb això també us podem donar suport si teniu dubtes, amb el sentit que veiem fa una estona. Un ens, penseu que pot ser un tros d'edifici, un edifici o un conjunt d'edificis o una infraestructura lineal. I, per tant, des d'aquest punt de vista, a l'hora d'entrar les dades en el GPG, a part d'aquest altre criteri que heu de fixar de si fareu servir el vostre aplicatiu o no, doncs, a les dades que s'entrin en el GPG, quan definiu què és un ens, haureu de tenir en compte això que veiem aquí. D'acord? Miguel, jo, si m'has de tallar en algun moment perquè hi ha alguna pregunta, doncs tallem i la responem. No sé si hi ha alguna pregunta, Miguel, en aquest sentit. La gent està molt tranquil·la. La gent està molt tranquil·la. Bueno, me n'alegro, De fet, que ningú s'esveri mai. O sigui, no cal que cap... Ningú ha de tenir motius d'intranquil·litat, Per molt complexa que pugui ser això, estarem al vostre costat per donar-vos el suport sempre, Llavors, què hem fet des de la publicació fins ara? Un dels aspectes per implementar l'ordre de l'inventari que hem anat fent des de que es va publicar fins ara és informació i formació. De fet, la jornada d'avui, de dijous, és d'informació. I en quant a formació, doncs, bueno, lo de setembre són aquestes dues jornades que estem fent ara, però el juny i el maig vam fer formació més completa, més complexa, als departaments i a les entitats del sector públic. Si alguns de vosaltres us veu quedar fora, doncs, evidentment, us ajudarem amb tot el que calgui. La majoria de vosaltres, la gent dels vostres departaments i de les vostres entitats, ha rebut formació els mesos de maig i juny sobre el GPG i, per tant, té una idea més clara de quines dades són les que s'han d'incorporar i com es pot fer, d'acord? Amb la jornada d'avui i dijous, que són les de setembre, estem no formant, perquè anem, dues hores no hi ha temps, evidentment, sinó informant de tot això perquè aquells de vosaltres que no hagueu rebut formació i que tingueu dubtes o necessitats, doncs us poseu en contacte amb nosaltres i us ajudarem, En paral·lel a la informació i la formació que estem fent des de la Direcció General de Patrimoni, millores al GPG. El GPG ja existia. Abans de l'ordre de l'inventari, el GPG ja existia. I el GPG és una eina molt, molt sòlida, que fa molts anys que existeix, que en el cas del patrimoni dels departaments és molt completa i el de les entitats doncs no ho és, s'ha de complimentar. Però no... Entenem que no ha de ser només un inventari, que és un requeriment legal que tots tenim, no només un inventari, sinó una eina de gestió. I, per tant, estem fent moltes millores en el GPG, algunes de les quals veurem el dijous. El dijous veureu el GPG, a part de ser un inventari, una base de dades, a part d'això, quines coses pot fer. I, per tant, aquestes millores del GPG, algunes ja estan fetes, altres les estem fent, i és un pla de treball que tenim amb el Miguel i amb tota la gent de patrimoni, amb reunions periòdiques, on estem millorant el GPG en molts àmbits, adaptant-lo a l'ordre de l'inventari i fent que realment sigui una eina que a vosaltres us serveixi d'ajuda. Ningú de vosaltres, al fer servir el GPG, ha de perdre res. Ha de tenir el mateix que tenia o més. I amb el mateix esforç o menys que fèieu, heu de tenir el mateix resultat o més. I, per tant, l'objectiu del GPG és aquest i, per tant, l'estem millorant. Hi ha un pla de millores, hi ha un pressupost i ho estem fent. Amb la gent del Miguel Llop, que ens acompanya avui. I una de les coses que estem fent en el GPG no és millorar el propi GPG, sinó integrar-lo amb altres aplicatius, com deia, corporatius, que això el dijous ho veurem amb molt més detall. El dijous veurem aquesta integració amb altres aplicatius, quins són aquests altres aplicatius, quines són les dades que s'intercanvien i servirà també d'exemple per aquells de vosaltres que ja teniu aplicatius propis i que voldreu integrar-los amb el GPG. I, per tant, amb aquest ecosistema digital que veurem el dijous, és un exemple incomplet, és un exemple complex, però incomplet, que evidentment
anirà creixent a mesura que vosaltres, alguns de vosaltres que ja teniu aplicatius de gestió patrimonial propis, es vagin integrant amb el GPG per intercanviar dades. I com a última imatge, aquí teniu el meu nom i càrrec i la meva adreça de correu electrònic, perquè tenim 10 minutets per si, Miguel, si algú ha fet alguna pregunta i la volem comentar ara, o per si voleu fer algun comentari. A través del xat, sempre, evidentment, a través del xat, sisplau, i el Miguel fa de filtre. Digue'm, Miguel, avui tenim, perdona, Miguel, avui tenim aquests 10 minutets i el dijous tindrem una mica més d'estona per fer-ho. Per tant, que ningú es posi nerviós si no ho resolem tot, perquè prenem nota per resoldre-ho dijous i, evidentment, a partir de dijous, sempre que calgui. Endavant, Miguel, digues, digues. Sí, ens pregunten si el GPG estarà lligat amb Pangea. Ahora Zara, bueno, pues que actualmente está ligado en Pangea, que ya está ligado en GECAT, que es gestión económica de Cataluña, al tema de la gestión de tributos. El pagamento de los tributos, cosas pues, que se validan a GPG y se envía las obras de pagamento cap a GECAT porque forma de pagamento. Llavors, evidentment, pues, que en el futur pues, es mirarà a Pangea, que una aplicació molt important de gestió econòmica també i valorarem quina integració es pot fer, quina viabilitat té i bueno, treballarem amb aquesta. Vale? O sigui, la resposta és, a hores d'ara no està integrat, en el futur doncs, és probable que tirem cap a una integració cap a la. Sí, perdona, també... això, perdona que et talli, Miguel, la connexió amb Pangea avui no la tenim en el calendari fixada, per tant, no és a curt termini, serà a mig termini, però no a curt termini, això sapigueu també. Correcte, això ho preguntava Yolanda Querol. Llavors, Laura Bravo també pues, preguntava si podries avançar-nos, si pot fer el GPG de gestor de manteniment d'aquest patrimoni, o enllaçar-se amb altres dispositius. El GPG, ja us avanço ara, el GPG no servirà pel manteniment dels vostres immobles. Però això m'agrada molt que em feu aquesta pregunta, perquè això el dijous, parlant de l'ecosistema digital, en parlarem. Per tant, jo us prego que tots els que heu estat avui no falteu el dijous, perquè és interessant, és important que veieu el GPG a on està dintre de l'ecosistema digital per fer el facility management de tot el patrimoni de la Generalitat i de les entitats del sector públic. I, evidentment, com a facility managers, una de les obligacions és mantenir, d'acord, però igual que el GPG és l'eina de l'inventari, hi ha altres aplicatius especialitzats en el manteniment. El que sí que hem d'assegurar és que aquests aplicatius estiguin d'alguna manera lligats amb el GPG, intercanviïn algunes dades, però el GPG no servirà per fer manteniment. Sí que rebrà dades de manteniment, dades algunes. El Gmao, que és l'aplicatiu de manteniment que haureu de fer servir alguns de vosaltres, doncs algunes dades del Gmao les agafarà del GPG. I al GPG hi hauran els costos vinculats al manteniment d'aquest immoble. Per tant, veureu, això ho veurem molt bé el dijous. Per tant, us prego que el dijous estigueu presents perquè aquest tema el desenvoluparem més en detall. Què més, Miguel? Sí, mira, tenim una pregunta de la consellera Alonso que pregunta per les entitats que no han tingut la formació a GPG, saber si en fareu més formació sobre l'utilització del GPG en el futur. Sí, la formació amb GPG serà cíclica, anirem fent sempre. Ja n'hem fet els mesos de maig i juny, en vam fer pels departaments i les entitats del sector públic. No va arribar a tothom, en seguirem fent i malgrat això intentem fer coses al màxim de transversals per arribar al màxim de vosaltres, però a vegades també acabem fent, i ara que no ens ha sent ningú, trajos a mida. Per tant, des d'aquest punt de vista,
estarem al vostre costat perquè no tingueu cap desconeixement ni cap necessitat per cobrir, per poder donar resposta a l'ordre de l'inventari. Per tant, per poder fer servir el GPG com una eina que per vosaltres espero que no sigui una pedra a la sabata, una obligació de carregar dades a canvi de res, sinó que us permeti, amb les millores que estem fent, que l'utilitzeu com una eina que us doni suport a la vostra gestió, d'acord? I, per tant, sí, farem més formació, Vale, en principi no hi ha més preguntes. Jo comentar al respecte d'això, que bueno, estem treballant en un projecte de migració de la versió de GPG a l'última versió, més actual, més tecnològica encara, inclús utilitzable des d'un tablet. I una de les coses que estem implementant és que actualment GPG està dintre de l'entorn intranet de la Generalitat. Val? Un dels canvis que farem és que ho publicarem a internet. Per tant, qualsevol persona des de qualsevol lloc del món amb un navegador podrà accedir a GPG. Evidentment, tenim permisos, credencials, etc. Sí, evidentment som administració i, per tant, hi ha una sèrie de filtres que són els permisos que us anirem donant i cadascú de vosaltres, que és una de les coses que estem definint i que és complexa, cadascun de vosaltres és diferent si està en un departament o en una entitat del sector públic i, per tant, els permisos a l'hora d'entrar han d'estar fixats en perfils que estem acabant de definir. S'han de crear aquests perfils, I aquesta és una de les millores que estem fent dintre el GPG, també. Determinar perfils perquè cadascun de vosaltres, quan entri en el GPG, estigui donat d'alta amb un determinat perfil que li dongui accés a modificar determinades coses i a consultar determinades coses. Per tant, aquest és un tema complex perquè, bueno, perquè hi ha moltes entitats, bueno, hi ha... Estem parlant d'un patrimoni molt, molt, molt important. I, per tant, la consulta i l'explotació d'aquestes dades i l'actualització doncs, donarà peu a diferents perfils que són els que a data d'avui encara no tenim. Per tant, no us podem donar a data d'avui accés a tots per anar introduint dades, però esperem que sigui properament. Digues, Miguel. Sí, perdona. Tenim una pregunta d'en Víctor Márquez, que comenta des d'on s'entra l'eina i com hem demanat que els usuaris passen. Una mica el que hem comentat. Quedarà publicada a internet a finals d'any. Actualment és en tot intranet i bueno, farem un procediment, us enviarem les dades perquè demaneu accés. Sí, en aquest sentit. Sí, perdona. No, en aquest sentit, dius que, evidentment, en aquesta imatge que teniu ara en pantalla teniu el meu correu, per tant, podeu evacuar dubtes en aquest sentit sempre que vulgueu cap a mi, però a nivell més institucional, si no heu rebut ja un escrit, els responsables de cada una de les vostres unitats, secretaris generals, directors, presidents, doncs rebran del director general de Patrimoni també instruccions en el sentit que hem estat comentant avui, que si teniu un aplicatiu propi, doncs ens aviseu perquè us haureu d'integrar, que haureu d'anomenar interlocutors, que aquests interlocutors seran els que donarem d'alta en el GPG perquè puguin fer tot el que hagueu de fer dintre del GPG. I, per tant, tot això, la sessió d'avui i de dijous és informativa, però, a banda de la cosa informal, que ara teniu la meva adreça, doncs, d'una manera més formal, si no l'heu rebut ja, rebreu escrits del director general de Patrimoni donant les instruccions de com fer-ho. Fonsi Alonso també demana, podem tenir la documentació d'utilització de l'eina de la formació realitzada anteriorment? No entes la pregunta, perdona. Sí, a la formació que vam fer, la documentació que vam publicar sobre la formació. Demana accés a aquesta sí. Documentació. Sí, això haurem de veure com us ho fem arribar. Però sí, evidentment sí, heu de tenir accés a tot això. Haurem de veure com us ho fem arribar perquè els departaments tenim amb el
amb el Teams i amb el SharePoint doncs, tenim una relació molt, molt estreta i, en canvi, a vegades amb les entitats del sector públic hi ha a vegades alguna dificultat per accedir al SharePoint. Per tant, haurem de veure com us ho fem arribar, però sí, us ho farem arribar, sí. Alguna altra consulta? Simplement, Ana Maria Cacho, que demanava que se li tallava la teva adreça, és correcta, és www.dalmau@gencat.com. Correcte. Escolteu, doncs, com que és l'hora i està molt bé ser puntual per començar i per acabar, ho deixem aquí. Us prego, si us plau, que si teniu dubtes, el Miguel ha pres nota de tots els dubtes que heu agafat avui. Per aquesta adreça també em podeu fer arribar i el dijous, durant la jornada, també em podeu fer arribar. I el dijous destinarem una mica més d'estona que avui per respondre els dubtes que puguem anar responguent de manera més sintètica i acumulada. D'acord? Doncs ho deixaríem aquí perquè és l'hora. Encara que hi hagin més preguntes, el Miguel pren nota, no se'n perdrà cap. Però la sessió d'avui la deixem aquí i us prego que el dijous sigueu puntuals a 9:15, igual que la majoria heu estat avui. Fixeu-vos que hem estat més de 90 persones, dels quals més de la meitat a l'hora en punt ja éreu puntuals. Per tant, ens veiem dijous a 9:15, una hora més, parlarem de l'ecosistema digital i ens centrarem més en preguntes que ens pugueu fer. Moltíssimes gràcies a tots i fins dijous. L'altre dia vam respondre algunes de les preguntes que vau fer en el xat. Us recordo que les preguntes les heu de fer a través del xat i el Miguel Llop pren nota i les va concentrant totes perquè en la segona part de la sessió d'avui, que donarem més temps que el dimarts, doncs respondrem a les vostres preguntes. Malgrat això, veureu que hi ha la meva adreça de correu electrònic i, per tant, encara que s'hagi acabat aquests 2 dies de formació, resto a la vostra disposició sempre per qualsevol dubte, per qualsevol suggeriment, per el que necessiteu. D'acord? Doncs anem a compartir la sessió d'avui. Avui ens centrarem en l'ecosistema digital que dona suport a tota la gestió patrimonial, d'acord? Perdoneu, ara. L'altre dia vam parlar del que en dèiem el tot plegat. L'altre dia vaig introduir el concepte de facility management. El concepte de facility management veureu que tornarà a sortir avui. En realitat és la gestió integral i transversal de tots els espais construïts i dels seus serveis de suport. I, per tant, l'ordre de l'inventari ve a ser una base per poder fer aquesta gestió de manera correcta i ordenada. I el GPG és l'eina especialitzada per aquesta gestió. Però veurem avui que aquesta eina forma part d'un mosaic d'ecosistema digital on hi ha moltíssimes més eines digitals especialitzades per donar suport a la gestió del facility management. El GPG és el que dona suport a l'ordre de l'inventari, però veurem que per fer una bona gestió de facility management, el GPG ha d'estar connectat amb molts altres aplicatius que també són corporatius a la Generalitat de Catalunya i que anirem veient avui. D'acord? Per tant, el concepte de facility management va apareixent de manera permanent amb l'ordre de l'inventari, amb el GPG, perquè són els elements que ens permeten, de base, de fer una gestió integral i transversal d'aquests espais construïts i de tots els seus serveis vinculats. Vam parlar l'altre dia de l'ordre de l'inventari, era la introducció i, per tant, era el punt de partida, que ja està en vigor i que ens dona 3 anys per posar-nos a tots al dia amb tots els requeriments que preveu aquesta ordre, que és dotar d'informació al GPG de tot l'inventari dels departaments i de les entitats del sector públic. Vèiem també
perquè avui formarà part del punt central de la jornada d'avui, que l'ordre de l'inventari preveu en el seu article 8 que el GPG és l'aplicació informàtica corporativa de la Generalitat, que dona suport a l'ordre de l'inventari i que permet la gestió patrimonial, i que també, i això ho veurem també a mesura que anem avançant avui, ha d'estar integrat amb aplicacions informàtiques corporatives. I la informació entre els diferents aplicatius especialitzats que formen part d'aquest ecosistema digital, la informació ha de córrer d'un aplicatiu a l'altre de manera automàtica. És a dir, han d'estar integrats i periòdicament, depèn de la informació que vulguem, i això ho veurem avui amb alguns exemples, doncs aquesta informació va del GPG cap a altres aplicatius o d'altres aplicatius cap al GPG, per permetre que tots els usuaris de tots aquests aplicatius corporatius puguin fer una gestió adequada i tinguin dades. Segur que tots vosaltres heu reconegut aquesta imatge de seguida. I aquesta imatge la poso aquí perquè a vegades a l'arbre no ens deixa veure el bosc. Això conceptualment seria a l'arbre d'un bosc o un mosaic, una peça del mosaic de l'ecosistema digital. Aquí, com quasi tots vosaltres ja haureu endevinat, és la trompa d'un elefant. Sembla un element en si mateix, però forma part d'un conjunt. De la mateixa manera que tots haureu reconegut rapidíssimament que això és la cua de l'elefant, i això l'ullal, l'ull, la pota, i per tant estem parlant d'un elefant. Estem parlant de les peces d'un elefant, la trompa, l'ull, l'ullal, però ens interessa tenir la idea de l'elefant, de l'elefant sencer, de l'elefant sencer i de l'elefant en el seu conjunt. I de per què volem aquest elefant. Aquest elefant ens ha de ser útil. I, evidentment, l'elefant té una trompa i aquest nen juga amb la trompa i, per tant, li és útil per jugar, però per nosaltres aquest ecosistema digital, que és la suma de moltes parts, ens ha de ser útils. Útils per què? Útils per fer facility management, per fer gestió integral i transversal dels espais construïts i els seus serveis vinculats. D'acord? I, evidentment, una de les peces claus per fer-ho és el GPG, com segurament no sorprèn a cap dels que esteu aquí escoltant. GPG vol dir gestió del patrimoni de la Generalitat i GPG és l'aplicatiu corporatiu de la Generalitat per fer aquesta gestió. I veurem quina és la seva vinculació amb la resta de peces del mosaic de l'ecosistema digital. Aquesta és una peça del mosaic, una, el GPG. Per molt complexa que sigui, n'és una. I està especialitzada. Està especialitzada en l'inventari patrimonial. És la base de l'inventari. Per això l'ordre de l'inventari diu que el GPG és l'aplicatiu corporatiu. Per tant, dona resposta a un requeriment legal, que és tenir un inventari, però, a més, és una base de dades amb informació gràfica, com descobrirem, que permet gestió, com descobrirem, i que incorpora indicadors i quadros de comandament, com comprovarem. Molts de vosaltres coneixeu, i fins i tot alguns de vosaltres treballeu amb el GCAT. El GCAT és l'aplicatiu corporatiu de gestió econòmica. Així com l'aplicatiu corporatiu de gestió patrimonial és el GPG, l'aplicatiu corporatiu de gestió econòmica és el GCAT. I ara comenceu a veure que aquesta base és bastant complexa. El GCAT és un monstru en si mateix. I el GCAT, en matèria de recursos econòmics, és la base de la gestió econòmica de la Generalitat i d'algunes entitats del seu sector públic. I el GPG i el GCAT ja estan connectats a data d'avui. D'acord? Quan connectem diferents aplicatius, sempre hi ha algun dels elements que hem de compartir en els dos aplicatius. En el GPG vèiem dimarts
que quan definim un ens, en aquest ens li donem un codi, és un codi de 5 xifres, i és invariable i és únic, és com el DNI, és com el DNI d'un immoble o d'un conjunt d'immobles, com vèiem, perquè pot ser que un ens no sigui un immoble, sinó que sigui un conjunt d'immobles, pel que vèiem l'altre dia, perquè estan junts o perquè els gestionem de manera conjunta o perquè el gestor és únic, perquè ens interessa. I, per tant, el número d'ens és el que ens ha de lligar d'una manera directa, clara, unívoca, GPG i GCAT. I quin interès tenim en que això sigui així? Bueno, per exemple, pel pagament de tributs. El pagament de tributs ja s'està fent a través de GPG i GCAT. Les diputacions i els ajuntaments més grans, esperem que algun dia siguin tots, però els més grans, quan volen cobrar un tribut a la Generalitat, fins fa uns anys, i alguns de vosaltres segurament ho heu patit, enviaven en paper a la plaça Sant Jaume un escrit que deia "Pagui'm aquests tributs". Esclar, és un sistema que al segle XIX potser podia funcionar, però amb milers d'immobles i amb una complexa estructura com és la de la Generalitat i les seves entitats del sector públic, un paper que arribi al Palau de la Generalitat pretenent que es pagui un tribut, amb milers i milers de tributs que es paguen cada any per moltíssimes unitats que se n'encarreguen, no és el sistema més adequat. I, per tant, ja funciona des de l'any passat que les diputacions i ajuntaments més grans fan arribar aquesta informació de manera digital al GPG. I el GPG, si la Generalitat ha de pagar un tribut, evidentment ha de pagar un tribut en referència a un determinat immoble. I, per tant, el GPG el que comprova és que aquest tribut realment estigui donat d'alta en el GPG. Quan rep que d'una diputació o d'un ajuntament hem de pagar un tribut. Un tribut pot ser un IBI, pot ser un ICIO, pot ser un GUAL, pot ser un escombraries. Doncs ha d'estar donat d'alta el GPG, perquè si no, de què hem de pagar allò? Hi ha antecedents que ara no diré perquè són bastant forts, però hi ha algun ajuntament molt, molt gran del nostre país que pretenia que paguéssim l'IBI d'una infraestructura que és seva. I l'estava enviant perquè el paguéssim. Esclar, el GPG això ho detecta i el retorna. I si no el retorna perquè el GPG considera, perquè està actiu aquest ENS, doncs que sí, que és veritat, que això forma part del patrimoni de la Generalitat, doncs, com que el GPG contempla a on està escrit aquell ENS, doncs envia un avís a través del GCAT al responsable d'aquell pagament, d'aquell tribut. I quan s'ha fet el pagament, el GCAT avisa al GPG que s'ha fet el pagament. I, per tant, a mesura que vagi transcorrent el temps, no només tindrem les dades d'allò que s'ha pagat referit a un ENS, sinó que, a més, podrem comprovar com evoluciona l'import durant els anys. I, per tant, si aquest import doncs, evoluciona d'una manera raonable perquè és l'IPC o perquè és zero, diguem, la variació, doncs es anirà pagant sense més problema. En el moment en què d'un any a l'altre aquest import es dispari, doncs aquí s'han de s'activen alarmes i diem què està passant aquí. I, per tant, això ja està passant ara. I això és un avantatge molt gran. Ja no es perden els papers des de la plaça Sant Jaume a la resta de departaments, sinó que no només no es perden, sinó que es fa de manera digital, sinó que, a més, queda constància que s'ha pagat. I, per tant, si aquest pagament arribés doncs, per duplicat, el GPG el retorna. Per tant, aquí veieu que comencem amb una gestió del patrimoni digital on tothom guanya. Evidentment, tots els gestors que fan pagaments de la Generalitat guanyen amb seguretat i també guanyen els ajuntaments i diputacions perquè aquell pagament que a vegades no arribava i, per tant, no es pagava i havia anat acumulant molts diners, milions d'euros,
doncs actualment això és molt fluid i s'estan pagant. Per tant, comencem a veure en aquest ecosistema digital la capacitat que dona una eina com el GPG lligada amb altres aplicatius corporatius. I això només és el començament. Veureu que això és molt complex i extens. Estem treballant ara també amb les inversions en els immobles. Cada vegada que un departament, i evidentment les entitats del sector públic també vindran, però actualment no estan actualitzades les seves dades en el GPG. Però en el cas dels departaments, totes les inversions que ha fet infraestructures des de la seva creació fins l'any 2018 estan ja donades d'alta en el GPG. Per tant, un dels objectius bàsics del GPG és ser un inventari, però aquesta eina de l'inventari, atès que té totes les inversions que s'hi fan, capítol 6, i també té el valor cadastral, i també té l'import que es va pagar, m'ho estic inventant ara, l'any 84 de compra-venda d'aquest edifici, o va ser una permuta i també té l'import de la permuta o de la cessió. Per tant, hi ha un apartat en el GPG, que és l'apartat econòmic, que ens permet saber el valor de tots els ens de la Generalitat. Això és una obligació de qualsevol organització, saber quin és el seu valor immobilitzat. I això era una feina molt difícil que l'aproximació era bastant així. Actualment aquesta aproximació s'està fent d'una manera molt, molt, molt sòlida perquè a través del GPG es pot consultar tots els valors vinculats a un immoble, si va ser una compra-venda o una expropiació o una cessió o una permuta o una obra nova amb el cost de la seva inversió o qualsevol d'aquestes possibilitats més altres inversions que s'hi han fet, doncs el GPG les contempla totes. Quan fas la consulta d'un ens, et dona totes aquestes dades i, per tant, a partir d'aquí, la gent que és responsable de donar un valor a un immoble té totes les dades per fer-ho. Veieu, per tant, la potència d'aquesta eina i la capacitat de donar resposta a requeriments legals. Això ens permet no només tenir l'inventari que l'hem de tenir, sinó saber quin valor té tot aquest patrimoni immobiliari. Això és molt important. Aquest és el primer element que lligarà. Les dades econòmiques ja hi són, els càlculs dintre del GPG ja hi són per fer aquesta consulta, però les inversions que s'estan fent en qualsevol immoble ara s'han carregat amb una càrrega massiva, però esperem que durant l'any que ve ja es carreguin de manera automàtica, perquè cadascú de vosaltres, quan carrega en el GECAT, cadascú de vosaltres o del personal que carrega dades al GECAT, que poden ser diferents de vosaltres, quan carreguen l'import de l'actuació, quan carreguen l'empresa adjudicatària, quan carreguen el títol de l'actuació, quan carreguen totes aquestes dades, una de les dades que carregaran serà el número d'ens, perquè el GECAT incorporarà un camp que serà el número d'ens. I, per tant, aquesta dada, quan rebem aquesta inversió, aquest import, amb el seu títol complet, amb la data de recepció i amb l'import de l'actuació, es carregarà en el GPG i permetrà tenir actualitzats els valors de tot el patrimoni de la Generalitat Immobiliària. D'acord? Això, que és el primer pas, en el segon pas doncs es fa en capítol 2. I això ho farem més endavant perquè és complex. I quan dic capítol 2 vull dir, per exemple, els arrendaments. Els arrendaments es paguen en el GECAT i, per tant, en el moment en què es paga un arrendament, que pot ser que sigui l'inicial del contracte més una sèrie d'IPCs que s'han anat actualitzant o no, perquè depèn que el propietari demani l'actualització o no, en realitat, l'import que es paga, no el que s'hauria de pagar, sinó el que realment s'està pagant, quan es paga, es carrega de GECAT a GPG. Això permet, per exemple, en el GPG, consultar què estem pagant de mitjana per un espai d'oficines a Barcelona o a Girona o a Lleida. O
els edificis, bueno, aviam, tot allò que va associat en els arrendaments, eh? Per tant, per tipologia, per tant, per zona geogràfica dintre del territori, per superfície, eh? Tenim dades, tenim ràtios de què ens costa un metro quadrat construït. I veurem que també per persona que ocupa l'edifici. Aquesta eina permetrà fer-ho. Per tant, tots els costos vinculats a un immoble de capítol 6 són els d'inversions que ja hem comentat. Els del capítol 2 aniran entrant també. El de la renda anirà entrant. El d'aigua i electricitat també. I això ho veurem més endavant amb altres aplicatius que són especialitzats per aquest tema. I també, i això costarà més, però també arribarà, que ens costa un metro quadrat de neteja o de manteniment o de vigilància, perquè totes aquestes despeses, a mesura que es vagin carregant en el GECAT, s'aniran vinculant als immobles a través del seu número d'ENS i, per tant, el GPG tindrà indicadors i quadros de comandament de què costa netejar un edifici d'oficines a Lleida o a Tarragona, o mantenir una tipologia diferent, eh? Una comissaria o el que sigui. Totes aquestes dades avui no les tenim, però són part de les millores que us comentava dimarts que estem fent en el GPG. En aquest cas, incorporant dades del GECAT. I el GPG i el GECAT es parlen, ja s'estan parlant avui pel tema de tributs, començaran a fer-ho properament pel tema d'inversions, capítol 6, i en capítol 2 doncs, també ho faran properament. PICA, alguns de vosaltres també el coneixeu, eh? La PICA és la plataforma d'integració i col·laboració administrativa. També és un aplicatiu corporatiu de la Generalitat i també està connectat ja amb el GPG. Què traiem del PICA a data d'avui? Les dades cadastrals dels immobles. Per tant, el GPG agafa del PICA a través de la referència cadastral, en el cadastre, evidentment, va per referències cadastrals, no va per número d'ENS, un ENS té N referències cadastrals i, per tant, com que això el GPG ho incorpora i ho contempla, quan el GPG va al PIC a buscar les dades cadastrals, per cada ENS va a buscar les N referències cadastrals amb totes les dades d'aquelles referències cadastrals, que són moltes. La superfície, el valor, si és una construcció, l'antiguitat, quin és el coeficient de propietat, d'acord? És valiosíssima aquesta informació. I aquesta informació ja s'està actualitzant del PIC al GPG. Cada quan? Jo diria que ara ho estem fent un cop a l'any, perquè els valors cadastrals no s'actualitzen cada dia, s'actualitzen un cop a l'any. I, per tant, un cop a l'any es volquen tots els valors cadastrals, com deia, superfície, valor, antiguitat, coeficient de propietat, del PIC cap al GPG. I, per tant, el GPG té totes aquestes dades per tot allò que els gestors que necessitin el GPG com a suport puguin consultar. Això és molt important, també, i això ja està funcionant. Sistema d'informació geogràfica. El sistema d'informació geogràfica, alguns en sabeu més que jo i altres potser és la primera vegada que ho sentiu. Un sistema d'informació geogràfica són mapes intel·ligents. Són mapes intel·ligents que tenen capes i cada una d'aquestes capes té informació gràfica, és a dir, tu estàs sobre plànols i sobre els plànols veus la informació gràfica. Per tant, en aquest cas, la capa que ens interessa a nosaltres és la del patrimoni de la Generalitat i ja existeix actualment, ja estan connectats el GPG i el Sistema d'Informació Geogràfica Corporatiu de la Generalitat, que és el del Departament de Vicepresidència i Polítiques Digitals, antigament Territori, que té un sistema d'informació geogràfica que és corporatiu a la Generalitat i que cada divendres el GPG i el Sistema d'Informació Geogràfica es parlen entre ells i actualitzen dades. A partir d'on ho fan? A partir de la referència cadastral, una altra vegada. El GPG per cada ENS té N referències cadastrals i aquestes referències cadastrals, com que són polígons, a través del PICA es carreguen aquests polígons, existeixen, són polígons,
el sistema d'informació geogràfica dibuixa tots els polígons i tots els polígons que podrien ser les referències cadastrals finalment dibuixa elens, és a dir, la suma de polígons de les diferents referències cadastrals. I, a més, el sistema d'informació geogràfica, la capa del patrimoni en el GIS de la Generalitat, permet fer consultes per tipologies, per àmbit geogràfic, per adscripció d'un departament, en el futur, quan hi hagin les dades també d'una entitat del sector públic. I això és molt important, perquè a més és bidireccional, és a dir, tant del GPG com del GIS. Tu, si estàs en un immoble dintre del GPG, te'n pots anar al mapa i allà veus on està i què hi ha a l'entorn, o, si estàs en el mapa, clicant a qualsevol dels immobles de la Generalitat que tu has volgut consultar, que poden ser tots o una part, els que tu vulguis, et porta cap al GPG i t'ensenya totes les dades que hi ha en el GPG. Totes, que són moltíssimes. I això ja funciona. I això també és una eina de treball molt, molt valuosa per tots els gestors de patrimoni. Saber què tens al costat, saber on està, poder fer una consulta en una àrea geogràfica que tinc aquí, per temes urbanístics, per temes, per mil temes, per temes de logística, d'acord? I això ja està funcionant. I és una de les millores que es va fer l'any passat i que ja està funcionant. Com dèiem, et permet filtrar per localització, per ús, per tipologia, per dret, per adscripció també, d'acord? Tu pots consultar si ets de l'ICS, doncs només els de l'ICS, o si ets de salut, doncs només els de salut, o els d'ensenyament o els de qualsevol adscripció. El CIME és una altra peça d'aquest mosaic de l'ecosistema digital. CIME vol dir Sistema d'Informació i Monitorització Energètica. Ahir a l'ICAEM, precisament, ens feia una xerrada als gestors energètics de la Generalitat sobre el CIME. El CIME és l'aplicatiu corporatiu de la Generalitat especialitzat en l'energia, en consums, en costos. El CIME actualment ja rep les dades de referència de números d'ENS del GPG. Tots els immobles del GPG, amb les seves dades que importen en el CIME, que és la ubicació, que és la superfície, que és tot això, ja arriben actualment del GPG cap al CIME. Es fa amb una càrrega manual actualment. Algun dia aquesta càrrega serà automàtica. De totes maneres, en el CIME hi ha immobles que no estan en el GPG. Per tant, aquí hi ha un camp important també per recórrer. Però quan tot això funcioni i quan el GPG tingui tots els immobles i el CIME tingui totes aquestes dades, com que les dades de les factures electròniques arribaran d'alguna manera en el CIME i el CIME les treballarà, podrem tenir indicadors de què gasta un edifici o una tipologia d'edificis o una tipologia d'edificis en un determinat àmbit territorial, d'acord? Per tant, el CIME el que fa és comprovar la factura, que cada vegada és més complexa perquè el preu és variable, això ho fa el CIME, i a partir d'aquí se'n poden treure indicadors i quadres de comandament dels consums de les energies en els edificis. Quan dic energia vull dir electricitat i gas. Per tant, veieu que estic parlant cada vegada de aplicatius que són molt, molt especialitzats en el seu camp i que, connectats amb el GPG, ens donen molta capacitat. I aquí hi guanya tothom. Hi guanyen els gestors del CIME i hi guanyen els usuaris de GPG, perquè tenen dades que els permeten prendre decisions. Com és que aquest edifici gasta més que aquest altre? Doncs potser li passa alguna cosa, no? Hem de fer alguna cosa. Hem de saber què gasten els nostres edificis, no només en euros, sinó en quilowatts hora, també. I, per tant, com us deia, no està actualment connectat de manera automàtica, ho fem de manera manual, però algun dia, quan el CIME estigui més desenvolupat i el GPG tingui més dades, ho estaran de manera automàtica. Forma part de les millores que estem fent. Ara està.
Aresta és arxiu electrònic i segur i tramitació administrativa. És el gestor documental de la Generalitat, d'acord? Aresta és el gestor documental de la Generalitat, però el GPG té un gestor documental propi, que ja està creat i que ja té dades. D'alguna manera, si antigament tots els documents en paper de qualsevol immoble els posàvem en un arxiu una sobre de l'altra, el següent pas era no posar-los una sobre de l'altra, sinó posar-los per caselles dintre dels armaris. Doncs de manera digital, cada un dels immobles que estan al GPG té tots els camps de tota la documentació que pot tenir vinculada un immoble. De manera que vam estar treballant amb els arxivers de Cultura i de Vicepresidència per confirmar que totes les dades que incorpora el GPG siguin les que demana Aresta. De manera que totes les metadades que Aresta demana, que és qui ho va signar, amb quina data, quin tipus de document és, tota aquesta, la classificació d'aquest document, tota aquesta informació l'hem incorporat en el gestor documentat del GPG, de manera que en el GPG hi ha lloc preparat perquè qualsevol document que tingueu vinculat a qualsevol edifici vostre es pugui trobar d'una manera còmoda i segura en el GPG. I el pugueu consultar. Ara segurament el teniu amb servidors compartits, hi ha gent que hi té accés, hi ha gent que no hi té accés. El GPG us servirà a tots perquè tota aquesta documentació vinculada a qualsevol dels vostres immobles estiguin al GPG. I dic tota. Projectes, certificats energètics, llicències, plànols, documents d'arrendament, de compra-venda, qualsevol documentació vinculada a un immoble la podreu carregar en el GPG, la podeu carregar ja ara en el GPG, vinculada en aquell ENS i de manera classificada amb totes les metadades que Aresta requereix. No estan connectats GPG i Aresta a data d'avui, però si algun dia es connecten seran absolutament bidireccionals en el sentit de que GPG està fet perquè pugui treballar amb Aresta perfectament, perquè hi ha totes les metadades vinculades a un document. D'acord? BIM. Alguns sou especialistes en BIM i en sabeu molt més que jo. Altres és la primera vegada que ho sentiu. BIM, en el fons, és els plànols del segle XXI, però molt més que això. És a dir, BIM vol dir Building Information Modeling. És com la Generalitat ja des de fa un parell d'anys obliga que tots els projectes estiguin, els rebem en BIM. Abans era en format CAD, antigament era en paper, després va ser en format CAD, és a dir, digital. Ara ja és en BIM. En BIM què vol dir? Que els models dels immobles que estem construint o que tenim són tridimensionals i no només això, sinó que cada un dels elements d'aquests models tridimensionals està vinculat a bases de dades que ens indiquen les dimensions, el fabricant, totes les dades vinculades a quin espai està, d'acord? Per tant, això és una eina brutal per tot. Per tant, lligar GPG amb BIM, perdoneu, aquí, ens permet que en el BIM, en el model BIM, estem treballant perquè cada un dels models BIM tingui el seu codi d'ENS. Actualment, ara, hi ha una reunió que s'està fent, on jo hauria d'estar també, on estan parlant precisament d'això, de com el manual i la guia BIM que ja existeixen i que estem actualitzant incorpori, entre totes les seves dades, el model BIM, el de el que en diem localització o número d'ENS, de manera que qualsevol model BIM, a través del seu número d'ENS, podrà enviar dades al GPG. Quines dades enviarà? Per exemple, les superfícies. Les superfícies, quines superfícies? Totes les que estiguin informades al model BIM, que són totes. La superfície útil, la superfície construïda, la superfície de moqueta, la superfície de vidre, tot. La superfície de pintura, la superfície d'estuc, qualsevol superfície del model BIM podrà estar informada en el GPG. Els usos.
els usos generals de tot l'edifici, si és administratiu, si és una comissaria, si és una presó, si és una escola, però també dintre del model BIM hi ha els usos de cada un dels seus espais i els espais estan localitzats d'acord també amb la codificació del GPG. I, per tant, aquí aquest lligam, que avui no existeix, però que existirà perquè estem treballant que en el GPG hi ha lloc per informar totes aquestes dades i en els models BIM, a través del número d'ens, podran enviar aquestes dades, doncs això per qualsevol gestió GPG també serà molt important. Amb recursos humans, aquí hi ha més feina per fer. La Generalitat té aplicatius corporatius de recursos humans on cadascú de nosaltres doncs, té dades en els aplicatius corporatius de recursos humans, ja en les nostres dades, el nostre nom, el nostre DNI, i algun dia hi hauria d'haver també a quin o quins edificis estem vinculats. D'aquesta manera, aquestes dades en el GPG ens permetran tenir no només indicadors de, per superfície, sinó per, també per número d'ocupants, i això donarà peu, com veurem més endavant amb alguns altres aplicatius especialitzats també, en donar accés a determinats serveis o subministraments d'un edifici. Si a tu estàs vinculat amb un edifici, el sistema, el gran hermano, t'ha de permetre accedir a aquell edifici a determinats llocs, a uns sí i uns no. Depèn del teu perfil, per tant, tu en l'aplicatiu de recursos humans no només tindràs les teves dades, sinó que tindràs uns determinats perfils i aquests perfils et donaran determinats drets en determinats edificis. Pots reservar o no una sala de reunions, quines sí, quines no, pots demanar un cotxe, pots demanar un document, pots demanar un bolígraf, tens accés a aquell edifici, a quines parts sí, a quines parts no, d'acord? Totes aquestes informacions, lligant el GPG amb la base de dades corporativa de recursos humans, es pot tenir aquesta informació. Ara aquesta informació s'està carregant a mà. A l'edifici més facility management que hi ha, que és el districte administratiu, les persones que estan vinculades en el districte, que totes a partir del portal de serveis tenen determinats accessos a determinats espais, a determinats serveis, determinats materials, això s'introdueix a mà. Això és una pèrdua de temps que, a més, pot donar errors. Per tant, l'integrar les dades de les bases de dades de recursos humans amb tot l'ecosistema digital dona molta més capacitat de gestió a tots els usuaris. I ara ja hem comentat, he citat fa un moment, el portal de serveis. El portal de serveis, tota la gent que està al districte administratiu té accés al portal de serveis. El portal de serveis algun dia hi tindran accés no només la gent que està al districte administratiu, sinó totes les persones que tenen vinculació amb qualsevol immoble de la Generalitat. I dintre del portal de serveis, com que estaran vinculades a determinats edificis, en aquells edificis on estaran vinculats hi tindran no només accés a entrar i sortir, sinó també accés a tots els serveis i subministraments que hi puguin haver en aquell edifici. D'acord? La llavor del portal de serveis és el districte administratiu, que ja està molt avançat i que s'anirà incorporant a la resta d'immobles. D'acord? I a què dona servei el portal de serveis? Doncs els serveis vinculats a les persones que ocupen l'edifici. Des de fer una consulta, un suggeriment o una reclamació, he perdut la cartera. Objecte perdut, pot ser que hagis trencat la targeta per fitxar, també ho diràs aquí, el material d'oficina que necessitis, la documentació que estigui en aquell edifici o en un altre edifici, però que tu necessites, doncs la demanaràs per aquí, accés a quin és el menú que es fa en el restaurant, dades si està sensoritzat adequadament de si la cua en aquest moment en el restaurant és molt gran o molt curta, la cua, per fer cua. A l'històric, igual que qualsevol aplicatiu, doncs, Google Maps, doncs, també sabrem a quines hores hi ha més cua per anar a esmorzar i, per tant, a partir d'aquí, si hi ha sensors i aquestes eines funcionen, decidirem anar-hi a aquella hora perquè ens convé o en una altra hora perquè hi ha menys cua, que hi ha de menú aquell dia. Serveis vinculats a l'organització.
Això ja s'està fent avui en el districte administratiu, quan qualsevol treballador ha d'anar a treballar al districte administratiu, reserva el seu lloc de treball a partir del, a través del portal de serveis. Hi ha un portal de serveis, entre altres coses, té els mapes del districte i li ensenya el mapa de la seva planta i on té el lloc reservat i quin dia i de quina hora a quina altra. Igual amb les sales de reunions, amb les sales d'actes, amb la reserva de vehicles, amb una plaça d'aparcament. Tot això es fa en el districte ja a data d'avui a través del portal de serveis. Jo vull una plaça d'aparcament o un vehicle o una sala de reunions o un lloc de treball per anar a treballar. Per tant, dèiem serveis vinculats a les persones, serveis vinculats a l'organització i també els serveis vinculats a l'edifici. Quins són els serveis vinculats a l'edifici? Són allò que en diem els facility service. El manteniment, clima, il·luminació, sensors, mobiliari. Per tant, tu com a usuari, si veus un llum fosc, pots fer-ho a partir del portal de serveis, o si se t'ha trencat la cadira, o si tens calor o fred, totes aquestes coses a partir del portal, a través del portal de serveis en el districte administratiu a data d'avui ja es pot informar. I això genera una ordre de treball i al final et diuen doncs, ja està resolt o no està resolt o s'està resolent. I el mateix doncs, amb neteja o amb vigilància i seguretat, que són els serveis vinculats a l'edifici. Per tant, tots els serveis vinculats a l'edifici, a l'organització i a les persones. I subministraments també. Si volem lligar amb un càtering en un determinat espai i tu, pel teu perfil, tens capacitat per demanar-lo, doncs també pots fer-ho. I es lliga amb aquest càtering en un determinat espai, en un determinat horari. I això és un workflow d'un ordre de treball que s'obre i els responsables de donar-te resposta reben digitalment aquesta informació per poder-la gestionar. D'acord? Ja s'està lligant al portal de serveis al districte administratiu amb models BIM, de manera que quan tu reserves un espai doncs pots fer-ho sobre mapa. I això tindrà moltes més aplicacions. Algun dia esperem fins i tot que si hi ha algun incident doncs t'avisi al mòbil doncs, que hi ha hagut un incident i tu quan ets primera evacuació o de l'equip d'evacuació doncs et dirà què has de fer, quines instruccions has de fer i si no ho ets es dirà cap on has d'anar perquè la sortida està cap allà, d'acord? Totes aquestes eines digitals, que actualment no estan totes implantades, evidentment, tot aquest ecosistema digital permet fer-ho. I no només pel districte, sinó per tots els edificis de tota la Generalitat i les entitats del sector públic. Evidentment, també, com dèiem, el portal de serveis hauria d'estar lligat amb els recursos humans, perquè ara s'estan carregant les dades a mà, i això és un drama. Amb el Gemao és l'aplicatiu gestió, Gemao vol dir gestió del manteniment assistit per ordinador. Quasi tots els edificis ja ho tenen, doncs el Gemao evidentment ha d'estar lligat amb el model BIM de l'edifici, perquè cada un dels actius que s'han de mantenir doncs el puguis localitzar dintre de l'edifici, amb models tridimensionals i amb totes les seves dades vinculades, fabricant, potència, dimensions, però també amb el Gemao, El Gemao també ha d'estar lligat amb el portal de serveis, de manera que això ja ho està en el districte. És a dir, tu quan tens una incidència de manteniment, perquè has vist això, que hi ha un llum fos, o que hi ha una cosa que està trencada, doncs a través del portal de serveis informes i el responsable del manteniment sap que allò ho ha d'arreglar. I a més està ubicat en un determinat espai, per tant, no només li permet al responsable d'arreglar allò o fer-ho, sinó que l'usuari que ha donat aquella ordre de treball sap si s'està fent, si s'ha fet o no. BMS, el BMS en un edifici són els sistemes per la gestió i el funcionament de totes les instal·lacions. L'enllumenat, els ascensors, el clima, tot això de manera digital també es pot comandar. I, per tant, tot això lligat en el portal de serveis doncs, et permet conèixer la temperatura d'un determinat espai, permet controlar la interfonia en cas d'emergència o en cas d'avís, d'incendi, d'intrusió, et permet conèixer quin és el consum de tot l'edifici o d'una part d'aquest edifici, d'acord? Els sistemes BMS és el que fa.
i, per tant, integrar-los amb la resta, doncs el BMS, si és cautiu, té tota aquesta informació, però alguna d'aquesta informació ens interessa tenir-lo en altres àmbits. Per exemple, jo saber si algú es queixa de calor, jo vull saber quina temperatura hi ha en aquella àrea i, per tant, el BMS m'ho ha de dir. D'acord? És un exemple. Sensors. Els sensors serveixen per a mil coses. Sensors de presència. Sensors de presència serveixen, per exemple, tu quan entres al lavabo del districte administratiu, veus que quan obres la porta el llum estava tancat i s'obre el llum. El sensor de presència fa que s'il·lumini allò. O quan entres en un box d'aquests per tenir una videoconferència sense que tota la sala se n'hagi d'entrar, perquè és un box tancat, quan entres allà no hi ha un interruptor per obrir llum. S'obre perquè hi ha un sensor que detecta la teva presència i quan te'n vas es tancarà, no l'has de tancar tu. Sensors de presència. Gestió de cues. Com dèiem, per exemple, doncs les cues del restaurant les pots conèixer a través de sensors de gestió de cues. No n'hi ha al districte avui, però esperem que algun dia n'hi hagin tots els edificis on s'hagi de controlar això. Intrusió. Un sensor detecta que algú ha entrat on no havia d'entrar. Incendi. Els detectors de foc, de la qualitat de l'aire. La qualitat de l'aire, el sensor detecta si s'ha d'engegar el clima, si s'ha de ventilar més o menys, si hi ha fums de CO2 en el pàrquing i, per tant, la ventilació s'ha d'engegar, de temperatura per poder regular a través del BMS totes les instal·lacions de clima i per poder veure si algú s'està queixant de fred o calor, quina és la temperatura que hi ha allà, d'humitat, de llum, la llum també, les cortines es poden tancar i obrir d'acord amb la llum de fora i si toca el sol de cara doncs es tanca la cortina. També n'hi ha de soroll, de consums, d'inundació. En el soterrani tu tens un sensor d'inundació i quan allò s'està inundant doncs no te n'enteres perquè ja t'ha patat tot, sinó perquè el sensor t'avisa. D'acord? I tu, amb el BMS, podries arribar a tancar la instal·lació de l'aigua. Per tant, els sensors són un altre dels elements digitals d'aquest ecosistema digital que us estic parlant, de tota la gestió integral i transversal dels immobles i els seus serveis vinculats. Conducció dels serveis i les instal·lacions per millorar la qualitat de vida de manera màxima eficient. Fixeu-vos que, en el fons, totes aquestes eines ens serveixen per fer-nos la vida més fàcil a nosaltres, amb la nostra feina i a nosaltres amb la nostra, quan estem ocupant un espai. Aquest espai ha d'estar doncs, net, ha d'estar il·luminat, ha d'estar ventilat. I tot això ho permeten aquestes eines. Control d'accessos, evidentment, també. Si tu has demanat una plaça de pàrquing, la barrera s'hauria d'obrir. Si vas amb el vehicle que has donat d'alta i aquella hora, aquell interval de temps, doncs et permet sortir. Per tant, el control d'accessos sap que has entrat o saps que has sortit o fins i tot per marcar les barreres al districte administratiu pots fitxar o no, però en tot cas et permet accedir fitxant o sense fitxar. Són exemples. Es pot connectar doncs, amb els gestors de documentació física, de manera que tu, a través del portal de serveis, puguis demanar la documentació i això, a partir d'aquí, hi hagi un workflow més o menys automàtic o manual. Depèn del que tu vagis implementant. I com veiem, per tant, i ara ja ens acostem cap al final de la presentació i passarem a les preguntes que pugueu tenir, fixeu-vos que en aquest mosaic d'ecosistema digital, en el mig, aquí dibuixo el GPG, i el GPG està connectat amb el sistema d'informació geogràfica, que ja ho està, amb el PICA, que ja ho està, amb el GECAT, que ja ho està. Amb Aresta no està connectat, però té totes les dades per si algun dia es vol connectar, igual que amb CIME. Amb recursos humans trigarem una miqueta més. Amb els models BIM doncs, serà proper, però encara no ho està. I amb el portal de serveis, actualment, com que només està implementat en el districte administratiu, no estan connectats, però quan els portals de serveis no estiguin en un sol edifici, sinó que estiguin en tots els edificis, evidentment hi haurà dades que s'hauran d'intercanviar amb el GPG. I, per tant, com a punt central GPG, que és l'aplicatiu corporatiu que dona resposta a l'ordre de l'inventari, tenim tot aquest ecosistema digital. Però en quant a portal de serveis, que vosaltres, com a usuaris dels edificis, és allò que us dona realment servei a vosaltres,
fixeu-vos que aquí tenim un altre ecosistema que està connectat amb el GPG, evidentment, amb el model BIM, amb el GMAO de manteniment, amb els arxius documentals físics, amb el BMS del control d'instal·lacions, amb el control d'accessos, amb tots els sensors que puguem tenir instal·lats i amb la base corporativa de recursos humans, no? Com a portal de serveis, això. I, per tant, l'ecosistema digital conjunt és aquest, però no us ho creieu que és aquest, perquè alguns de vosaltres gestioneu aplicatius patrimonials complexes, ho vaig parlar el dimarts, Ferrocarrils, Incasòl, que fa que els vostres aplicatius, en el moment en què aixequeu el dit i dieu ens volem integrar amb el GPG de manera automàtica, perquè volem fer servir el nostre aplicatiu sense deixar de fer servir el nostre aplicatiu, però que les dades estiguin al GPG, doncs formaran part també d'aquest ecosistema digital. Per tant, aquest ecosistema digital és una fotografia, és una pel·lícula, no és una fotografia, està en moviment. Aquesta és una proposta actual, però que aquesta proposta pot ser molt més complexa i vosaltres ajudareu que sigui molt més complexa, i el fet que sigui més complexa no serà més liu, sinó que donarà resposta de manera digital i automàtica i còmoda a tots els gestors del patrimoni. D'acord? Per tant, l'elefant que vèiem al principi, realment d'aquesta manera ens és útil a tots, no és una cosa que ens ha de fer por, sinó que hi podem jugar, ens és útil, ens dona servei, per tant, ens ajuda a la nostra vida. D'això en diem el IFM, podríem dir, la part digital del Facility Management o ecosistema digital. D'acord? Què és aquest ecosistema digital que dèiem? Per tant, possibles afectacions de l'ordre de l'inventari als departaments de la Generalitat i a les entitats del sector públic. Ho deien també l'altre dia. Heu de veure en cada un dels vostres casos a les entitats del sector públic si teniu aplicatius que són molt especialitats vostres i que, per tant, voleu mantenir i s'hauran de connectar amb el GPG, o, si no és el cas, perquè teniu Excel o Access i veieu que el GPG, evidentment, dona molt millor servei, doncs carregarem de manera manual o massiva aquestes dades en el GPG i, amb un termini màxim de 3 anys, totes aquestes dades ja han d'estar allà. I, per tant, les possibles afectacions a les entitats i als departaments és aquesta. Per part dels departaments veureu que dintre del GPG hi ha dades que es carreguen directament des de la Direcció General de Patrimoni, són les més jurídiques, però n'hi ha altres, per exemple, tot el que és el gestor documental, tot el que és gestor documental en el GPG, per part dels departaments i les entitats del sector públic, evidentment, també ho teniu obert perquè pengeu tota la documentació que teniu ara més o menys endreçada, d'una manera superendreçada, amb totes les metadades i consultable per tota la gent que tingui accés al GPG. I, per tant, això és un avantatge important. I tenim quasi 10 minutets perquè el Miguel, que segurament haurà anat recollint consultes, doncs ens pugui donar resposta. Miguel, no sé si tenim moltes consultes. Sí, tenim unes quantes consultes. Si voleu, comencem a comentar-les. La Roser Morros preguntava, tractant-se d'una empresa pública, no ens és exigible treballar amb el GECAT, al marge d'algunes connexions puntuals. Diu, llavors, aquest automatisme del que parleu no seria possible. És cert, és cert. Els que no treballeu amb GECAT, evidentment, quan es connecti el GECAT, aquestes dades vostres no hi seran. Però en el futur, probablement, les entitats del sector públic potser tinguin aplicatius corporatius de gestió econòmica més enllaçats entre ells i serà possible connectar-ho. Tots els que esteu fora de GECAT, evidentment, amb el GECAT, doncs, quan connectem les dades GECAT, vosaltres no hi sereu, però en el futur podeu formar part també d'aquest ecosistema digital a mesura que es vagin connectant altres sistemes. Bé, després tenim l'Anna Gil, que ens diu, bon dia, ens podríeu confirmar quin és el termini que tenim les entitats del sector públic que continuarem fent servir altres aplicatius per la gestió de l'inventari per volcar les dades al GPG? Sí, aviam, per volcar les dades són els 3 anys, per volcar les dades.
per dir que voleu fer servir el vostre aplicatiu un any. Per tant, com a molt tard, al gener de l'any que ve, heu d'haver aixecat el dit i dir, escolta, jo faré servir el meu sistema. I a partir d'aquí, amb cada un de vosaltres que fareu servir el vostre sistema, igual que ja he començat a fer-ho doncs, amb Ferrocarrils i amb l'Incasol, veurem quines dades teniu en els vostres sistemes, quines dades requereix el GPG i com es poden connectar. Igual que s'ha fet amb el sistema d'informació geogràfica o amb el PICA o amb el GCAT, com els connectem. I, per tant, aquesta feina la començarem a fer així que aixequeu el dit i determini per aixecar el dit l'ordre preveu que sigui fins al gener, però no espereu el gener, evidentment. Tots els que tingueu aplicatius de gestió patrimonial que voldreu seguir fent servir, aviseu com abans millor, alguns ja ho han fet, com hem dit, i anirem treballant perquè estiguin connectats. I l'objectiu és que les dades ja vagin d'un sistema a l'altre com a màxim en el termini de 3 anys. Val. Tenim una pregunta també de Conchi Alonso, que diu, hola, voldria saber com podem incorporar la informació que tenim en Excel a GPG o quins requisits necessitarem o amb qui ens hem de coordinar també a qui hem de demanar usuaris de GPG. Som OA. Sí, aviam, a la Direcció General de Patrimoni, en general, o sigui, us dirigiu a la Direcció General de Patrimoni, podeu dirigir-los al director de la Direcció General i tal, però a nivell pràctic ho podeu fer saber a mi o directament en el Miguel. Em sembla que ets Miguel, oi que ets tu, Miguel, el que dona d'alta usuaris? Sí, directament des del cau de GPG o directament m'ho envieu a mi i ja us redirigiré. Sí, el que passa que també us vaig comentar dimarts un aspecte important a tenir en compte. Els usuaris Generalitat de Catalunya, que tenen un perfil que tenim molt acotat, és tan fàcil com que demaneu que us donin d'alta i el Miguel us dona d'alta. A les entitats del sector públic encara hem de crear els perfils per donar-vos d'alta, d'acord? Perquè pugueu consultar i modificar, perquè el vostre perfil és diferent que el dels tècnics de la Generalitat. I, per tant, aquest perfil que estem treballant per crear-lo ho estarà, no sé si, Miguel, pots donar alguna data o no, properament. I en aquell moment... Sí, finals d'any estarà amb la nova versió que la publicarem a l'entorn internet i més o menys seguirà aquesta data. Correcte. Com que fem un canvi de versió, el canvi de la nova versió doncs, té molts avantatges, perquè és molt més usable i es permet doncs, també amb l'iPhone o amb l'iPad. És molt més actual. Doncs, quan tinguem la nova versió instal·lada, implantarem els nous perfils que estem definint i aquests perfils, un cop implementats, llavors us podrem donar d'alta per carregar dades. Les dades es podran donar d'alta, com deia, I això en cada cas ho podem estudiar. Vull dir que no és una cosa genèrica que jo llenci allà i us espavilareu, sinó que ho podem tractar cas per cas. Es poden donar d'alta manualment, que vosaltres ho feu, tenint el perfil adequat i el coneixement per fer-ho, podeu donar d'alta manualment. Si els sistemes s'interconnecten, doncs es farà de manera automàtica, però hi ha una versió intermitja que és amb una càrrega massiva de dades a partir d'un Access o un Excel vostre. Això ja ho hem fet en altres casos. Miguel, si vols parlar una mica d'això. Sí, bueno, bàsicament la idea que hi ha tres tipus de perfils. No? Els usuaris del sector públic que faran una integració en GPG per enviar les dades de manera automatitzada. Després estaran els usuaris que utilitzaran el GPG, tindran un usuari i una contrasenya, accediran allà i des de la pròpia aplicació gestionaran les dades, donaran d'alta, baixa, modificacions, ho faran ells amb el seu usuari. I després estaran aquests usuaris que generaran uns Excel tipus que nosaltres proporcionarem perquè complimentin, hauran d'omplir aquests Excel i des del propi GPG hi haurà una utilitat per carregar aquest Excel. De manera que no s'hauran de preocupar d'utilitzar el GPG, sinó de tenir complimentats aquests Excel que a més els podran generar des dels seus propis sistemes. Serien aquests tres tipus d'usuari. I això no ho fareu sols, ho fareu amb nosaltres. Vull dir que ja ho hem fet i està bastant... El Miguel ho té molt per la mà, vaja. Val, comento més preguntes, però tenim unes quantes. La Immaculada Torroella preguntava un dia com es gestionen els canvis dels inventaris dels béns quan canvia l'estructura
i les competències dels departaments de la Generalitat. Bueno, jo comentar-vos que hi ha un procés automatitzat de càrrega de l'organigrama de la Generalitat, que periòdicament, quan hi ha grans canvis, canvis de govern, canvis organitzatius, el que fem des de GPG és actualitzar aquest organigrama. Val? Sempre ja queden la majoria d'accions són automatitzades, però queda una sèrie de tasques manuals que s'han de fer immoble a immoble. Val? I això pues, és el que estem treballant últimament. Sí, per posar un exemple, Miguel, l'últim canvi d'organigrama de la Generalitat ja està incorporat en el GPG o encara s'està... Sí, està incorporat i de fet encara perquè van haver de 400 i picos canvis, em sembla que van quedar 50 i pico que s'estan fent manualment. O sigui, la gran part s'han fet automàticament i hi ha alguns que s'estan fent cas a cas. Val? Molt bé. Què més? Val. Després tenim per aquí la... No em surt el nom sencer. Antoni pregunta, diu, bon dia, nosaltres en el Departament d'Empresa i Treball ens trobem que no tenim accés a edificis on es comparteixen els altres departaments, com per exemple Santa Caterina, Girona. Val? Bueno, comentar que una mica els nous perfils de seguretat que s'aplicaran a GPG us permetran veure tots els immobles. Actualment no ho teniu, només podeu veure si esteu si teniu en propietat o esteu ocupant un edifici, i el nou perfil de seguretat que implementarem a final d'any us permetrà veure tot l'inventari de la Generalitat, modificant només els que vosaltres ocupeu o esteu escrits o cedits i consultar tota la resta. Val? Per tant, això sí, quedaria solucionat. Això que diu ara el Miguel és molt important, és a dir, els perfils els estem canviant, inclús els que ja existien dels departaments, amb la línia de que pugueu consultar més coses de les que fins ara podíeu consultar. Eh? Podreu consultar tot el patrimoni, el que passa que, evidentment, només podreu modificar allò que us afecti perquè hi teniu alguna relació d'inscripció. Val, tenim l'Anna Maria Cacho, que també pregunta com podem saber si aquest ordre ens afecta? A tothom, a totes les entitats del sector públic i a tots els departaments. Quin dubte teniu? Bueno, en tot cas, escriu-me un correu explicant quin és el dubte que teniu, val? Perquè afecta a totes les entitats del sector públic. Val, també tenim, crec que ha posat Jiménez, no veig el nom, diu, nosaltres no estem a GECAT i treballem amb Navision i Integració Pangea. Sí, doncs el que dèiem abans, amb la mesura que el Pangea algun dia estigui integrat, doncs ho estareu, però evidentment el GECAT ho estarà abans. Bueno, no es pot fer tot en un dia. L'ecosistema aquest digital, fixeu-vos que jo us explico una part de teoria i una part de realitat. La part de realitat és allò que anem fent i que anem connectant, però això no es connectarà en un dia, això és una feina d'anys. Val, també ens preguntaven... Puig una mica més per aquí. Demanaven el correu per demanar usuaris. Ho he posat escau.gpg.eco@gencat.cat. Vale? Ho he posat en el xat, qualsevol que vulgui demanar usuaris, o a través de Lluís o directament aquest en el cau del GPG. Vale? Comenten també, Immaculada, bon dia, com s'inventarien els béns departamentals sense edificis corporatius? Districte administratiu, Santa Caterina... No sé, Miguel, si pots donar resposta a tu. Sí, això. Sí, bàsicament. Bàsicament. No té cap misteri. És a dir, un ens té N referències cadastrals, N drets i pot tenir N usuaris i N inscripcions. I cada una de les inscripcions s'ha de definir d'acord amb el número d'ens. Tu li pots posar codis a darrere i pots anar fraccionant aquell ens amb tantes parts com et convingui per definir el que et convingui. Digues, Miguel, perdona. Sí, bueno, una mica comentant aquesta situació. Per exemple, es va fer un inventari de tot el districte administratiu. Són dos edificis, un amb 6 plantes, l'altre amb 5 plantes, una planta compartida. El que es va fer és... Evidentment, milers de taules, d'armaris, de bucs,
pues els van fer uns extres de càrrega i es van carregar, no es van anar un a un, no? I es van assignant pues, a cada planta, a cada edifici, a cada zona inclús, val? Una mica tota aquesta informació. Val? La codificació de codi d'ENS, és a dir, l'ENS és un codi ENS de 5 dígits, però a partir d'aquí hi ha altres camps dintre del codi ENS que et permeten arribar a definir l'espai tant com vulguis. I en aquest sentit, per exemple, doncs un lloc de treball doncs té una codificació dintre com a codi d'ENS. I els primers 5 dígits són els del districte, però després n'hi ha molts més, que és l'edifici A o B, o la planta 3, o el quadrant tal. Vull dir que pots acabar definint amb la codificació ENS qualsevol espai que tu vulguis de qualsevol edifici. Tenim també una pregunta de Juanjo Gallardo, que diu, bon dia, a l'ICS treballem amb el GICS, que a la seva vegada està vinculat amb GECAT, bàsicament per temes comptables, diu. Seria factible vincular-lo directament amb GPG? Gràcies. Tot és possible, però aquí depenem de recursos humans, de recursos econòmics, de recursos de temps i per tant, anem prioritzant aquestes actuacions. Tot és possible, però actualment no està en el calendari fer-ho. No ho està, però bueno, tot és estudiable i, evidentment, algun dia estarà tot connectat, però aquest dia trigarà encara un temps. En tot cas, si vols, envia'm un correu més en detall d'aquesta consulta, envia'm-la a mi i miraré a veure quina és la situació aquesta. Però bueno, no és el prioritari. Fixa't que només connectar GECAT i GPG, només això ja és molt complexa, perquè el capítol 6 és més senzill, però el capítol 2 hi ha elements molt, molt complexes de lligar i que aquestes dades vagin amunt i avall. I, per tant, no ampliarem aquest perímetre fins que en el GECAT ja sigui consolidat. I això, si fos el 22, jo estaria molt content. Vull dir que no és d'un dia per l'altre, és complex. Val. Tenim una pregunta també d'en Juanjo Gallardo, que comenta quines serien les dades obligatòries que s'han d'enregistrar al GPG. Val? És una pregunta molt interessant, perquè el GPG té moltes dades, la majoria ja són opcionals, però hi ha una sèrie de dades obligatòries. Llavors, estem preparant aquest text en el qual us marcarem de manera clara quines dades són obligatòries, que bueno, bàsicament són les que indica l'ordre, però passat en un format Excel ja exportable. Val? I aquí pues, veureu una descripció de cada camp, quines dades són obligatòries, quines són opcionals, quines us recomanem, que informeu, tot i ser opcionals. És una mica tota aquesta informació que tindrem aquí. Sí, gràcies, Miguel. Ho has dit molt bé, però per dir-ho d'una altra manera també. Quines són aquestes dades? Les que diu l'ordre de l'inventari. El que passa que l'ordre de l'inventari és un escrit molt llarg, amb moltes coses, i el que estem treballant, tal com diu el Miguel molt bé, és amb un Excel on tot això quedi molt més clar, perquè queda doncs, concretament quin és el camp, com es diu aquell camp i en quin àmbit està. I aquest Excel l'estem preparant. Precisament demà tenim una reunió per comentar l'Excel que ha preparat el Miguel. Vull dir que ho estem fent. Per tant, a mesura que aneu incorporant aquestes dades, especialment per les entitats del sector públic, aquest Excel us serà de molta utilitat perquè seran els camps finals que el vostre sistema hagi d'anar a omplir amb dades del vostre sistema. Tenim una pregunta també de Jesse Fernández que diu, quin format tindrà el número d'ENS? I pregunta, és el mateix que l'antic CIPI? Molt bona aquesta. Sí. És el mateix. S'ha mantingut l'estructura perquè la definició era molt bona i la base és la mateixa. O sigui que el format del número d'ENS està documentat i està explicat i, a més, el sistema el genera automàticament. Val? Però és el mateix que l'antic CIPI. És un sistema molt sòlid, molt consolidat. Fa anys que es fa servir i funciona molt bé i et permet definir des d'un ENS que són molts edificis fins al detall més petit d'aquell ENS, fins al racó més petit. Això t'ho permet el codi d'ENS, funciona molt bé, és molt sòlid, i no només això, sinó que l'estem implementant també, com us deia, en el manual BIM i a la guia BIM, perquè tots els models BIM incorporin aquesta codificació.
El mateix Este Fernández ens pregunta, la relació entre número de dents i referència cadastral és biunívoca? Val. Cal dir que un ens pot tenir diverses referències cadastrals. Pot tenir una o diverses. Per tant, a partir d'aquí el sistema és completament flexible perquè informeu les referències cadastrals segons la part de l'ens que la voleu associar. Si és a nivell de planta, si és a nivell d'edifici, si és a nivell de terreny o si és a nivell de complex, és prou flexible. Sí, val. Resumint molt, un ens té N referències cadastrals. N pot ser 1 o més d'1. Val. I Este Fernández també pregunta, per enregistrar l'ens requerirà incorporar també la documentació jurídica? Tot el que diu l'ordre de l'inventari, sí, la informació jurídica és si hi ha un contracte d'arrendament o de compra-venda o tota la documentació jurídica, sí, sí, evidentment. Sí, sí. Tècnica, jurídica, gràfica, sí, sí. Això en l'ordre de l'inventari ho especifica. I en l'Excel aquest que comentava fa un moment el Miguel, doncs estarà desenvolupat tots els camps que s'han de complir, alguns dels quals són gràfics i alguns tècnics, però molts són jurídics, evidentment, sí, sí. Sí, continuem amb Geste, que pregunta la integració dels diferents sistemes corporatius de les diferents empreses del sector públic segurament serà diferent. Diu, per la implementació està previst reunir-se amb els responsables de les empreses del sector públic? Cada entitat tindrà el seu lligam específic, perquè cada un d'aquests aplicatius propis és diferent i dona resposta a les necessitats molt, molt concretes de cada una de les entitats del sector públic. Per tant, totes aquestes connexions seran diferents, evidentment, entre elles. Cada una serà diferent de la resta. I, evidentment, ho haurem de fer de manera coordinada, nosaltres i vosaltres. És el que us comentava, en alguns casos ja ho hem començat a fer perquè han aixecat el dit, Ferrocarrils Incasòl, i la resta que ho haguem de fer, doncs, us poseu en contacte amb mi mateix i començarem a fer-ho. Val, comenta Geste que en el Departament de Salut es diferencia entre titularitat i gestió. Quin tindrà que enregistrar l'ENS en el GPG? Titularitat i gestió. Bona pregunta. No sé, Miguel, si... És a dir, la titularitat està molt clar, La titularitat, qui és el titular i a qui està adscrit, és molt clar. El que ell gestiona, ara no t'ho sé dir. És probable que ja hi sigui el GPG, perquè sigui titular un altre. Llavors, és probable que no el tingui que donar d'alta, que ja hi sigui el GPG i que tingui permisos per visualitzar-lo, perquè ja el podrà gestionar, però no modificar-lo perquè no és titularitat seva. Val? Una mica la diferència, però en principi tindrà visibilitat si ell té encarregada la gestió d'aquest immoble. I una última pregunta de Geste continua, m'han preguntat molt interessants. Diu, el número d'ens el dona el sistema GPG o pot proposar un número per l'empresa? No, el dona el GPG automàticament, no us preocupeu. Això és molt important, És automàtic. És com la matrícula del cotxe o el DNI. No té cap sentit reservar números d'ens per determinades empreses o per determinats tipologies d'edifici. No té cap sentit, perquè el GPG darrere del número d'ens ja té tots els camps de quina tipologia és, de qui el té escrit i tal. Per tant, no tindria cap sentit reservar números. És automàtic. Val. És pregunta també. Este, a l'ICS no tenim informació sobre el GPG. Quan ens el podreu donar? Bueno, és el que estem fent aquest any. Ara mateix és el que estem fent. I si necessiteu més, doncs poseu-vos en contacte amb nosaltres i veurem què necessiteu i ens adaptarem. Val, continuo. Jiménez pregunta, encara no estem a Pangea, estem parlant en un futur d'edificis administratius i no d'inversions immobiliàries, que en el nostre cas utilitzem per la nostra activitat destinat a llogar-los. Jo diria que l'hem contestat ja aquesta pregunta. A mesura que anem connectant, doncs ja arribarà, però de moment
Aviam, comencem per GCAT i després mirem ampliant. El Laura Bravo diu, bon dia, podeu concretar amb qui concretament ens hem de posar en contacte per començar a treballar en aquestes tasques o amb qui us posareu en contacte? Ja feu-m'ho arribar a mi i en tot cas ja distribuirem. Feu-m'ho arribar a mi mateix. Val, pregunta Anna Grau, pregunta, des del sector públic que utilitzem Pangea, està previst que les dades quedin integrades en el GPG? Moltes gràcies. Ja està respost, en segon, sí. Sí. Conchi Alonso diu, m'he connectat que ja estava iniciada la sessió. Les interfícies GCAT-GPG ja són operatives? Sí, són operatives. Sí, estan operatives. I... Perdoneu, són operatives en aquest moment pel pagament de tributs. GCAT-GPG ja, pel pagament de tributs ja és operatiu. Però encara no ho és aquesta interfície per les inversions, capítol 6, o pels costos vinculats a l'edifici de capítol 2. Encara no ho és, però ho serà. Val, la Valme Sarriaga va preguntar amb qui ens hem de posar en contacte per poder fer aquestes càrregues massives des d'un Excel. A l'ACCD treballem en Pangea i no és possible fer una vinculació. Sí, doncs el que diem, Feu-m'ho arribar a mi i ja distribuirem. Val. El Víctor, crec que Márquez, pregunta, aquest Excel l'haurem de demanar o es farà una comunicació per part de la direcció? Aquest Excel, quan calgui, serà perquè vosaltres heu dit jo em vull connectar d'aquesta manera. Per tant, en aquell moment no és que l'haureu de demanar, és que formarà part de les reunions que farem perquè us pugueu... perquè pugueu omplir les dades. És a dir, amb aquells que teniu poc patrimoni i les entreu a mà, doncs hi haurà una formació molt, molt justeta d'anar introduint a mà les dades. En els casos en què hi hagi una relació entre dos bases de dades diferents, dos sistemes informàtics, o hi hagi una càrrega massiva, haurem d'anar cas per cas. Per tant, no és que l'haureu de demanar, és que formarà part del procés que engegarem perquè això sigui possible. Sí, sí, per tant, tots el tindreu... a mesura que aneu necessitant. Vale. Tenim una pregunta també de Conchi Alonso que diu, els edificis que són llogats per la Generalitat amb la propietària i els quals hi som amb inscripció d'ús, entenc que l'edificació ja estarà donat d'alta per patrimoni. Sí, estarà donat d'alta per part del patrimoni. Caldrà que comproveu que existeix realment i que el patrimoni s'hagi donat d'alta. Si no, pues... Sí, aquest exemple que poses... ha d'estar ja en el GPG, i no només en el GPG amb el seu número d'ordent, sinó amb totes les dades jurídiques que estan vinculades. Per tant, aquest ja hi és, aquest no l'haureu de donar d'alta. El que sí que podeu fer és que, si sou els gestors, tota aquella documentació vinculada a l'immoble, doncs tindreu el gestor documental per carregar aquestes dades allà a mesura que les necessiteu. Val, bueno, la Conchi pues, comenta això, us demanaré el codi d'ens, llavors. Fantàstic. Sí, sí, el sistema et permetrà fer la cerca i trobar-la. A través de l'adreça, a través de múltiples dades, podreu fer la cerca i no caldrà que ens demaneu el codi d'ens perquè vosaltres mateixos el trobareu. Val? Val, però en principi no hi ha gaires preguntes més. A mi crec que no m'he deixat cap. Escolteu, jo us demano disculpes perquè ens hem passat un quart d'hora. De totes maneres, m'ha semblat més important mantenir aquestes preguntes i respostes i poder-vos respondre ara en directe, insistint en que qualsevol de vosaltres que en qualsevol moment tingui un dubte, teniu les meves dades i seguirem en contacte. Això empieza ara. Per tant, agraïu-vos molt la vostra presència, la vostra participació, les vostres preguntes, que són totes molt interessants i molt ajustades al que realment estem parlant, i estem a la vostra disposició perquè aquesta feina sigui el més còmode possible i que el resultat d'aquesta feina sigui el més meravellós possible. Per tant, si no hi ha res més, moltíssimes gràcies, Miguel, també, perquè ha anat molt bé.
i estem en contacte, a través de la meva adreça de correu, estem en contacte amb tots vosaltres i, per tant, si no hi ha res més, ho deixaríem aquí. Gràcies a tots. Bon dia i moltes gràcies.